al Consell de Districte de Sants Montjuïc i amb caràcter previ al que és l'inici d'aquesta sessió ordinària del Consell tenim un punt preliminar que és la presa de possessió del conseller, del nou conseller de districte de CUP Capgirem Barcelona, que és el senyor Xavier Queralt. I li pregaria al secretari que donés compte del decret de l'alcaldia de data de 28 d'abril de 2016, pel qual es nomena el senyor Xavier Queralt Mateu com a membre del Consell de Districte de Sants Montjuïc. Gràcies, presidenta. Bona tarda. Bé, d'acord amb el que disposa el decret de l'alcaldia de 28 d'abril de 2016, l'alcaldessa disposa a nomenar el senyor Xavier Queralt Mateu, membre del Consell Municipal del Districte de Sants Montjuïc, en substitució del senyor Marc Santa Susana i Corzan, pel que fa al grup municipal CUP Capgirem Barcelona. Doncs, moltíssimes gràcies. Jo li vull donar la benvinguda al conseller. Li desitjo doncs, molts encerts en aquesta nova funció i aquestes noves responsabilitats que tindrà d'ara endavant. I li haig de comunicar que ha de donar compte de les obligacions legals que li assisteixen en quan si li afecta alguna prohibició o incompatibilitat per l'exercici dels càrrecs públics i si doncs, comunica que no té cap causa d'incompatibilitat, que ja ha estat comprovat, em diu el secretari, passem a la presa de jurament o promesa del conseller de conformitat amb allò que disposa el Real Decret 707-1979 de 5 d'abril. Llavors ara li demanaré al conseller aquesta, la fórmula de jurament o de promesa. No sé si posem drets. S'ha de posar dret el conseller. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller del districte de Sants Montjuïc amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona? Ho prometo per imperatiu legal. Doncs gràcies i benvingut. I un cop presa possessió per part del nou conseller, ara sí que ja donaríem pas a l'inici de la sessió ordinària del Consell de Districte que comença amb l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, de la sessió ordinària del 3 de març de 2016, un acte que tots els consellers i conselleres tenen a la seva disposició i no sé si hi ha algun suggeriment o alguna observació per part del grup de Ciutadans. Endavant. Sí, és una pequeña puntualización, ya que hay una frase que, tal y como está redactada, parece que diga lo contrario a lo que yo quería indicar. ¿De acuerdo? Entonces, yo solicito modificar esta frase. Es en la página 32, en el primer párrafo, que hay un momento que indica: adverteix que al segle XIX es va fusellar molts liberals espanyols seguidors de l'antic règim que volien tornar a les institucions feudals. Esto no es correcto porque yo lo que había indicado fue que en el siglo XIX, en el castillo de Montjuïc, ¿de acuerdo?, fueron fusilados muchos liberales españoles seguidores de las ideas de la Ilustración y por parte, esto es importante, por parte de los seguidores del antiguo régimen que querían volver a las instituciones feudales. Porque tal y como está ahora mismo escrito en el redactado, parece que diga yo que los liberales españoles eran seguidores del antiguo régimen y no es correcto. ¿De acuerdo? Hago esta pequeña puntualización. Gracias. Bé, doncs el secretari n'ha pres nota i es modificarà en aquest sentit. Si a tothom li sembla bé, doncs donem per aprovada l'acta i donem inici al que és ja la part informativa amb el despatx d'ofici que també tenen a la seva disposició, a les seves carpetes. I passaríem ja al que és mesures de govern, que tenim una única mesura de govern, que és l'aplicació de criteris de sostenibilitat a les festes majors del districte de Sants Montjuïc, que doncs, per part del govern en un temps de 3 minuts, crec que és,
de 6 minuts, perdó, ens la poden presentar, 6 minuts com a màxim. També vull advertir que, d'acord amb el que es va parlar i acordar a la darrera sessió de la Junta de Portaveus, serem molt estrictes amb el compliment dels temps, atès que en el darrer plenari ens vam relaxar una mica i al final es va allargar més d'allò que desitjablement hauríem volgut tots. Per tant, en aquest sentit, a l'hora de complir els temps, seré, insisteixo, bastant estricta i espero no haver d'arribar a mesures més dràstiques. Bé, doncs comencem amb l'exposició per part del govern. Endavant. Gràcies, presidenta. Bé, aquesta mesura de govern per l'aplicació de criteris de sostenibilitat a les festes majors de districte de Sants-Montjuïc té com a objectiu fixar els criteris de sostenibilitat que s'han d'aplicar a les organitzacions de les festes majors de districte, on l'Ajuntament té un paper rellevant de col·laboració amb les federacions i associacions, amb la voluntat de sensibilitzar a tots els veïns i veïnes envers la necessitat de fomentar la sostenibilitat en tots els àmbits. Aquesta proposta té 6 propostes d'actuació. La primera té a veure amb els residus, a la seva prevenció, la neteja i la recollida de residus. Per una banda tenim la recollida de residus selectiva, sol·licitarem contenidors de reforç, de reciclatge i de rebuig, reservarem espais necessaris per situar els contenidors específics i senyalització específica també per a aquests contenidors. També farem un correcte dimensionament dels productes que es comprin o que s'adquireixin, evitant l'excés. Després també intentarem que hi hagi vaixelles, gots i coberts reutilitzables o reciclables. També la instal·lació de contenidors especials per a aquestes restes de menjar i la vaixella compostable. Utilització de materials i productes reciclats, especialment en la decoració dels carrers i places, etc. Un segon grup d'actuacions que serà la reducció del soroll i l'estalvi energètic. Per una banda, augmentarem la instal·lació de limitadors de so en les activitats a l'aire lliure que disposin de sistemes de música o so electroamplificat amb el corresponent estudi d'impacte acústic sempre que sigui necessari. Després serem especialment curosos en l'aplicació de la normativa d'aquest so quan hi hagi hagut problemes amb els veïns, amb una festa o algun esdeveniment que hagi hagut problemes amb els veïns. Hi ha un petit canvi en el redactat de la mesura que hem presentat que deia que faríem aplicacions de mesures extra, però realment el que farem simplement serà aplicar aquesta normativa, que és l'ordenança municipal de 2011. Després farem ús d'aparells de baix consum, com l'ús de bombetes de baix consum per il·luminar els espais. Un tercer grup que és la comunicació, difusió i marxandatge. Per exemple, l'estalvi de recursos materials, l'ús de noves tecnologies en la comunicació i l'ús de producció de recursos materials, ús de productes i articles reciclats amb materials primeres sostenibles i garantia de producció i origen sostenibles, la utilització de productes i articles d'ecodisseny i d'ecoedició, crear i reforçar els missatges sostenibles. Un quart grup que seria l'alimentació i altres productes, en el que vetllarem per la sostenibilitat dels productes amb un distintiu de qualitat ambiental, d'agricultura ecològica, comerç just, productes locals de quilòmetre zero, fruites i verdures fresques i de temporada, etc. Incentivarem a les federacions i a les entitats que acordin amb alguna associació benèfica la donació del menjar que no s'hagi servit el dia de la festa. Un cinquè grup que és la informació, participació i formació, en el que elaborarem un material de difusió digital amb informació sobre les activitats ambientals que es vagin a programar i incentivarem l'organització d'activitats lúdiques de temàtica ambiental. I per últim, un sisè grup, que és la de mobilitat, en el que incentivarem la reducció de desplaçaments associats a l'esdeveniment, afavorint els mitjans de transport amb menys impacte, continuant promovent el transport públic mitjançant mesures específiques i, per una altra banda, també reforçarem o fomentarem l'ús de la bicicleta amb el reforç del servei de bicing, instal·lació d'aparcaments de bicicletes addicionals i la incorporació en la difusió dels punts de bicing més propers a la festa.
També vetllarem per l'accessibilitat durant el temps en el que es desenvoluparà la festa i en les hores posteriors a la seva finalització. I detectarem punts conflictius que puguin ocasionar risc d'accidents. Doncs el calendari per a aquestes mesures és, per una banda, el 2016, presentarem aquesta mesura a les entitats i federacions, que ja ho estem fent al maig. A partir d'ara farem una planificació i execució de les següents actuacions, d'aquí d'ara fins al setembre. Una elaboració d'un protocol de recomanacions per fomentar la sostenibilitat durant les festes i una elaboració d'un catàleg d'activitats, tallers, exposicions de difusió per la sostenibilitat que es puguin programar durant les festes. També els actes unitaris, els que fem directament o programem, organitzem nosaltres des de l'Ajuntament directament, farem ús de gots retornables, productes alimentaris sostenibles i de proximitat, ús de vaixelles biodegradables, instal·lació de bujols de recollida selectiva. I en la resta d'actes que l'Ajuntament no organitza directament, farem instal·lació de bujols de recollida selectiva, incorporarem el màxim de recomanacions del protocol d'actuacions de foment de la sostenibilitat i programarem alguna activitat sostenible del catàleg. Finalment, el 2017, farem una valoració i propostes de millora d'aquesta mesura. El pressupost associat a aquesta mesura és de 15.000 euros per aquest 2016. Bé, doncs moltes gràcies. Ara el portaveu, comencem la roda. Hi ha un màxim de 3 minuts per cadascun dels grups. Comença el Partit Popular. Sí, bona tarda a tots i a totes. A nosaltres en general ens sembla doncs, molt correcta doncs, aquesta mesura de govern i tot el que sigui doncs, fixar uns criteris de sostenibilitat ens sembla perfecte. Estaríem d'acord amb les 6 línies de treball que ens ha presentat el conseller, les trobem força correctes. L'altre dia va sortir un tema quan vau presentar aquesta proposta a les consultives respecte al tema de possibles ajuts que n'hi haguessin doncs, a les federacions de festa major i als carrers, les comissions de festa, doncs, pel tema també de les instal·lacions elèctriques i les instal·lacions també sobretot d'il·luminació, no? Que són molt costoses, que algunes entitats o algunes comissions de festa no fa pas gaire que les van substituir, doncs seria interessant, sé que vau estar d'acord, seria interessant doncs, afegir, no sé si has comentat 20.000 euros, que seria, perdó, d'acord, doncs que estigués inclòs doncs, o que es mirés, estudiés doncs, aquesta possibilitat també doncs, de donar satisfacció doncs, perquè es poguessin a poc a poc les comissions de festa anar actualitzant això i poder també reduir la despesa. Entenem doncs, que fareu una planificació, que és el que has comentat, amb les comissions. Entenem que és molt important fer un seguiment i fins i tot doncs, aquest document, que a priori és molt correcte, que es pugui enriquir doncs, amb noves propostes. Entenc que és un document obert i que properament doncs, amb el seguiment que feu o el plantejament que heu fet o presentació a les entitats doncs, es podrà enriquir i més enllà de la festa o d'aquestes mesures que esteu proposant, doncs, si més endavant seran d'obligada a compliment, doncs, que també n'hi hagi un seguiment doncs, amb la resta. I per acabar, enumereu les festes, que són totes les que importants al calendari dels barris i de Sants Montjuïc, però sí que és veritat que n'hi ha un seguit de festes de format més petitó, doncs, per exemple, doncs, en el cas de la Marina, doncs, que jo crec doncs, no tinc clar si també doncs, aquest protocols d'actuació doncs, també s'intentaran doncs, esmerçar o doncs, aplicar amb ells. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies. Per part de la CUP. A la CUP ens semblen molt positives aquestes mesures presentades i les veiem molt necessàries per la gran quantitat de residus i problemàtics que poden sorgir de les festes. Tot i això, les veiem com a un seguit de bones intencions i que s'haurà de fer un seguiment conjuntament amb les entitats, tal com diu el pla, i estem a l'espera de noves informacions que vagin venint. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per part de Ciutadans. Sí. Buenas tardes a todos. Indicar que desde Ciutadans estamos a favor de las medidas aportadas por el Gobierno. También nos parece correcto las 6 líneas de trabajo que nos han indicado en el documento.
Tal vez consideramos que el presupuesto que indican de 15.000 euros al año para el año 2016 es reducido en comparación a todas las fiestas mayores que hay en el año 2016 en el distrito. Abogamos porque la campaña de difusión informativa de estos puntos sea durante todo el año, no son estos cuatro meses. Y en un principio, a la espera de más información, estamos totalmente de acuerdo con lo aportado por el Gobierno. Doncs moltíssimes gràcies, PSC. Hola, bona tarda. Nosaltres, abans de res, en ser el primer ús de la paraula que fem, voldríem donar la benvinguda al nou conseller de la CUP, benvingut al ple del districte, i també donar les gràcies a Marc Santasusana per la feina feta durant aquests mesos, evidentment des de la discrepància ideològica, però la feina feta en favor dels barris. Després, celebrar que per primera vegada en aquesta legislatura per fi tenim una mesura de govern en el ple del districte. Esperem que no trigui un any més la propera. I en quant a la mesura de govern, doncs la valorem molt positivament. La veritat és que la valorem bé, és necessària, i l'únic que afegiríem, que no sé si el govern té previst, és una valoració després de les festes de totes aquestes mesures, tant amb les federacions de comissions de carrers com de les pròpies comissions, de valorar si han funcionat, si no, i en què es poden millorar, o si se'n pot afegir alguna, o alguna no cal que es repeteixi. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Esquerra Republicana. Sí, bona tarda. Des d'Esquerra també celebrem que la primera mesura de govern del mandat sigui aquesta, tot i que considerem que el ser la primera doncs arriba un pèl tard. Però bé, estem molt a favor d'aquesta mesura. Si volem, de fet, ser una societat moderna i avançada, cal que construïm un nou país incorporant un dels criteris que està moltes vegades oblidat, com és la sostenibilitat ambiental. Vivim en un planeta on els recursos són finits, els ecosistemes són fràgils i on tot això afecta la nostra salut. Per tant, tenim el deure i la responsabilitat de canviar cap a un model productiu sostenible que garanteixi les necessitats futures de les properes generacions. Per tant, ara tenim l'oportunitat real de canvi, de transformació, i això passa per fer mesures com la que avui se'ns presenta. Trobem que és una bona iniciativa i un bon primer pas, però és això, un primer pas. Calen mesures sostingudes en el temps i no només plans de xoc, per tal de poder tirar endavant aquest nou repte. Gràcies. Doncs gràcies a vostè. Convergència i Unió. Convergència. Des de Convergència sembla correcta la mesura. Entenem que és un tema d'ordenar una mica que s'està fent i posar algunes millores, i és un gra de sorra doncs, de cara a la conscienciació de la ciutadania i dels veïns del districte. No? Per tant, ho veurem positivament, a més en un lloc d'afluència com és la Festa Major, que pot tenir un impacte positiu pel que fa sobretot al tema de sostenibilitat i tenir cura del medi ambient. Tot i això, volíem preguntar si prèviament s'ha consultat o s'ha passat per l'Estatutorial de Cultura, per l'Estatutorial de Medi Ambient, de veure de quina forma s'hagués pogut treballar abans de tenir la mesura de govern avui dia. Gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies per part del govern. Encara dos minuts. Sí, el tema dels ajuts per la denominació, doncs ho tindrem en compte i mirarem en quina mesura podem fer-lo. Després, amb el tema de les festes petites, és cert, o sigui, no estàvem contemplats aquí, però sí que hi ha la intenció de que arribi a totes les festes, encara que no siguin les majors. Després, respecte al pressupost, es pot ampliar, només els 15.000 euros és un punt de partida, però es podria, en la mesura que les associacions, per exemple, volguessin fer coses, es podria ampliar. Després, la valoració doncs, ja es fa, la valoració de les majors ja es fa normalment al cap d'uns mesos de finalitzar les festes, o sigui que en aquell moment també es farà la valoració de l'aplicació d'aquesta mesura. I després, no recordo què, l'última... Ah, sí, és veritat, sí, la consulta amb la comissionada de Medi Ambient, sí, o sigui, jo el primer pas va ser consultar amb la resta de... amb el comissionat de Medi Ambient de l'Ajuntament de Barcelona i amb la resta de consellers, i estan tots treballant en la mateixa línia amb el tema de la vaixella, amb els gots, però jo volia anar més enllà i fer una mesura de govern. Un moment, Sí. Em referia no a la comissionada, que ho entenc, que Sí. Hi ha un diàleg normal i correcte, un diari, em referia a la sectorial de cultura d'aquell districte,
a la sectorial d'urbanisme i medi ambient, que crec que té alguna cosa a veure ja aquesta mesura. No l'hem presentada, bueno, però estem tots connectats, o sigui, estem en connexió, el Joan, la Maria, tots parlem del que estem fent i fa un parell o tres de mesos que ja vam parlar i segur que ha estat en les converses de les respectives sectorials. I si no, vols contestar tu? I si et sembla bé, en els propers consells sectorials es pot posar com a punt de l'ordre del dia, si et sembla bé, ho posaria. Bé, doncs, no han esgotat els seus temps. Endavant, però molt breu, perquè em sembla que no l'han esgotat, però el que més acostava a esgotar-lo era vostè. De sobres als 6 minuts. Domingo, disculpa, que abans se m'ha oblidat de comentar-te. Quan parleu de la reducció de soroll i estalvi energètic, l'altre dia també va sortir en les comissions consultives doncs el tema del compliment dels horaris de tancament de les festes, no? O sigui, les 2, les 3 de la matinada i tal, i que hi va sortir el tema de les festes alternatives. No és per ara teure ni polemitzar amb ningú, però si al final fem una reducció de so i encara que sigui un protocol doncs no d'obligat compliment, però sí, la intenció és aquesta al llarg del temps, doncs sobretot que sigui la reducció de soroll i els tempos de finalització de la festa la mateixa per tothom, perquè sempre assistim als mateixos esdeveniments, ja siguin 2 dies o 4 de la festa alternativa, que no es compleixen els horaris de finalització. I llavors, si l'estem demanant al carrer Guadiana o al carrer Segun o al carrer que sigui de qualsevol lloc del districte, doncs que compleixin l'horari de les 2 a les 3 de la matinada, doncs les altres festes, siguin al Parc de l'Espai Industrial o siguin a Can Batlló, doncs han d'acabar a l'hora que toca. Sí. Bueno, jo penso que no s'ha de barrejar les dues coses, no? O sigui, per una banda, la reducció el compliment de la normativa de so, i per l'altra és la normativa d'horaris. Jo penso que no té res a veure. Ho sento. Acabem amb aquest punt i passaríem al punt 3 de la part informativa, que és l'informe del regidor. Els recordo que té un total de 15 minuts i cada grup té un màxim de 7 minuts i mig. Insisteixo que són temps màxims, per tant, els hi prego doncs, que es graduen bé les intervencions per no superar-lo. Endavant, regidor. Gràcies, presidenta, consellers, conselleres, regidors, regidores. En primer lloc, donar la benvinguda al nou conseller i també acomiadar-nos de l'anterior, que no crec que hi sigui present, però en tot cas traslladeu-li als companys doncs, la felicitació per la feina feta i esperem que li vagi bé. Porta el micro obert, algú? No, em sembla, ara, és que em sembla que està obert no. Aquell. Ara estan tots tancats. Endavant. Desitjar-li que li vagi bé amb el llibre que està escrivint i amb les classes que fa d'història. En segon lloc, en el primer apartat d'agraïments, agrair la tasca a l'Orfeo Atlàntic i la Coral Sant Medí pel seu aniversari, per la seva feina que porten tants anys realitzant en el districte, també l'Associació de Comerciants de la Marina per l'organització i els resultats de la Festa del Comerç al Passeig de la Zona Franca i molt especialment a la senyora Claramunt, que als seus 90 anys va voler estar present en aquesta fira per continuar treballant amb la gent immigrant. També a la Marina Viva, que porta molts anys fent barri, és el 5è aniversari. En l'àmbit esportiu també volíem felicitar a les jugadores del districte de waterpolo, Laura i Esther, i a les germanes Espart pels èxits europeus en el Club Natació Sabadell i esperar també que desitjar que la Unió Esportiva de Sants continuï amb el seu camí cap a la tercera divisió. I ja per entrar al contingut específic de l'informe, que són bàsicament uns 10 punts, el primer és una breu valoració dels pressupostos avui aprovats, no vull introduir un debat que ja s'ha produït a la Casa Gran, però sí expressar la satisfacció del govern per aquests pressupostos, aquesta modificació pressupostària que s'ha aprovat avui al matí, que suposa
un increment de la despesa corrent d'un 6% i que en quant al districte es poden fer menció de moltes coses, però jo crec que hem d'estar molt orgullosos per una en concret, perquè té a veure amb una demanda històrica, no? Que és la del metro a la Marina. Els primers 15 milions serviran per avançar amb aquest projecte. També un projecte que ens produeix especial satisfacció és el de l'inici de la licitació de l'Escola Municipal d'Audiovisuals de Can Batlló, les obres de l'Escola Bressol de Sants Badal i el poliesportiu i moltes altres equipaments que ja sabeu, perquè al llarg d'aquest mes us hem anat explicant, a part de les polítiques de reforç escolar, etc. En relació al segon punt del PAT, dir que ja hem tancat el procés a través de la web i de les cites presencials. Hem tingut un període intens amb més de 35 debats presencials, més de 500 persones hi han participat, més de 22.000 s'han inscrit a la web i més de 200.000 visites s'han produït, no? En aquesta web, on hi ha hagut comentaris, debats. Nosaltres tenim el compromís i esperem poder-lo dur a terme, poder-lo fer, no? De respondre a totes les peticions que s'han fet, tant les que s'han acceptat com les que no. I de fet estaran disponibles les respostes a la web perquè tothom pugui fer el seu seguiment, la seva traçabilitat. També dic que aquests mesos han servit per fer de nou els consellers de barris, on molts de vostès hi han participat, amb una participació més gran de l'habitual, segons ens han dit. Tercer punt, quan obre algunes que ens semblen importants, la primera de totes, la de la plaça Can Mantega, finalment una de les places més comentades en aquest saló, en aquesta sala, que és la de Can Mantega, doncs ha vist el seu final, però tot i això no és un procés totalment acabat, hi han coses per millorar i, com hem dit moltes vegades, estem oberts a les diferents propostes que ens estan fent arribar els veïns i les veïnes per millorar-les, no? Com per exemple la instal·lació de bancs o ombres a la plaça. Després també celebrar la gran rebuda de les pistes esportives proposades i posades en marxa a Can Batlló amb el suport del districte. També les trobades que ja hem començat amb el grup impulsor de les Superilles, també les trobades amb els veïns i veïnes del passatge Andalusia. Estem estudiant el cost i les possibilitats de millora del passatge per presentar-ho després als veïns. Després també informar, com saben molts de vostès, que es va produir la comissió de seguiment de cobriment de les vies, la sessió de la comissió, on es va presentar les obres i el calendari per l'inici de tercera fase, que anirà doncs, vinculat a l'aprovació del PIM. Ja es va fer una proposta concreta de fer un espai d'esbarjo per als gossos, però, com els que hi éreu ho vau veure, no va generar el consens que necessitaríem per tirar endavant aquella proposta i, per tant, continuarem amb la proposta, amb el projecte inicial d'espai ajardinat que estava previst. També dir que ens hem reunit amb els veïns i entitats de plaça Joan Pelegrí, la que està just darrere del districte, i estem perfilant les millores d'aquesta plaça i també la plaça Osca, que és un dels altres objectius que té a veure amb l'ordenació singular de la plaça, no? Que és una de les coses que s'haurà de fer conjuntament amb els veïns. Per últim, en quant a... No, passem a un altre punt, perquè si no vaig curt de temps. Mobilitat. A informar del carril bici del carrer Joan Güell, que ja està quasi llest, tot i que no vam poder fer un procés participatiu, lo ampli que voldríem, sí que hem pogut escoltar moltes de les demandes dels veïns. En breu farem també una trobada amb els veïns del carrer Numància. Informar també que la connexió per bicis com per vianants del passeig Zona Franca, el polígon, ha sigut assumit per l'Ajuntament i no pas per l'AMB, que és com estava inicialment previst, i per tant això ens permetrà accelerar la seva implementació. A la darrera taula de mobilitat de la Marina es va aprovar el document que servirà també per fer l'estudi i elaboració del pla de mobilitat, també informar d'aquest punt. També informar que en relació
a la Bordeta s'ha decidit amb l'àrea de mobilitat ampliar l'estudi que servirà per fer el pla de mobilitat, a tot el que són les zones de Sants i Hostafrancs que afecten a la circulació del barri. Per tant, també s'ha decidit incorporar a la taula de mobilitat la gent i les entitats que estan interessades en treballar en aquest punt. En quant a economia, molt ràpidament, aquest mes de juny obrirà les portes Open Camp. En coneixeu el projecte, n'hem parlat en diverses ocasions. És un projecte que ve d'anterior mandat, però que nosaltres no veiem amb els ulls, sobretot perquè està tenint una bona acollida en els barris, on han anat a explicar-ho als veïns i les veïnes, i Barcelona Activa està col·laborant amb poder incentivar l'ocupació. Ja han rebut un centenar de currículums i estem contents perquè podrà ser Barcelona Activa qui faci la selecció de les persones que hi han de treballar i no l'empresa. També hem acompanyat a engegar el projecte Vermuts Cop i la dinamització de la plaça de Cal Muns amb la col·laboració d'Impuls Cop. I dir que això forma part de lo que és la difusió del cooperativisme. Per últim, hem començat la temporada firal de primavera. El 23 de juny va tenir lloc la Fira de Creu Coberta i Sants Establiments Units. El 30 d'abril va tenir lloc la Fira Marinera, que per primera vegada s'ha pogut celebrar al Passeig de Zona Franca amb la col·laboració del districte. La fira va ser un èxit i des del govern volem felicitar el salt qualitatiu que ha donat l'Associació de Comerciants de la Marina per dur a terme una fira d'aquestes característiques. En quant a joves, que és un dels àmbits que ens preocupa especialment al govern i que crec que és una preocupació compartida per la resta de grups, estem començant a tirar amb una sectorial, intentar crear una sectorial o un grup de treball per trobar un vincle entre la joventut i districte. A més, com ja coneixeu molts de vosaltres, els joves dels barris de Sants, Hostafrancs, La Bordeta i Badal han començat un projecte de casal de joves. Els que heu anat als consells de barri ho sabeu perquè ja han explicat el projecte, no el tornaré a repetir, estem ajudant a buscar un local. Em diuen que s'han passat 10 minuts. La gent gran, s'ha dut a terme la 26a quinzenal de la gent gran, s'han fet una sèrie d'activitats que també creiem que és una bona iniciativa que està tirant endavant. En cultura i oci destaquem també les activitats culturals de recuperació de memòria històrica que s'estan fent, sobretot les del barri de la Marina, les actuacions al voltant de l'obra de Candel, l'exposició ahir, avui i demà de la Marina, i la tasca que s'està fent amb la gent del Memorial SEAT, amb xerrades, debats, un dels quals s'està produint ara mateix, 600 temps de lluita, s'està celebrant en aquest moment. Aquests són alguns dels exemples de la feina que s'està fent en aquest camp, que com saben és una de les prioritats també del govern. En relació a dones i LGTB, dic que el 8 de març es celebrarà a Plaça d'Espanya un acte que esperem que tingui molta participació, i el 17 de març el districte ha estat escollit per commemorar el Dia contra l'Homofòbia a nivell de ciutat. Hi haurà una recepció amb col·lectius i associacions presidida per la regidora i segurament també per l'alcaldessa. En relació a convivència i espai públic, informar de l'actuació a les Hortes de Sant Bertran, un espai deteriorat degut a l'ús intensiu de persones sense llar. Estem fent una prova pilot amb el col·lectiu de Sense Sostres que viu en aquest jardí perquè s'encarreguin ells mateixos del manteniment i en funció del seu resultat veurem fins a quin punt la podem implantar d'una forma més duradera en el temps. I per últim, les mesures de ciutat que afecten el districte, només dir que, com alguns de vostès saben, el govern municipal convocarà quasi 2.000 places en oferta pública, 1.900 places i borses de treball fins al 2019, amb un doble objectiu: de cobrir les baixes i jubilacions del personal funcionarial i, de l'altra, fer créixer la plantilla municipal que està estancada des de l'any 2009. I volem frenar l'aprimament progressiu sostingut de la plantilla de treballadors, donar-li més musculatura, més capital tècnic qualificat i precisament per tots els objectius que ens hem marcat, de serveis bàsics que han de complir més funcions, i en el cas concret de Sants Montjuïc això significarà un increment important, tenint en compte de més
que en els 4 anys ha perdut un 11% de la seva plantilla al districte. La voluntat del govern de crear 10 noves escoles bressol durant el mandat, una d'elles a Sants Montjuïc, al barri de Sants Badal, és una de les fites que té a veure amb aquest objectiu, igual que la recuperació de la gestió directa de tres centres que a hores d'ara es troben externalitzats. Jo acabaria l'informe aquí perquè em sembla que estic a punt d'exaurir el temps que se m'ha donat. Moltes gràcies. El regidor s'ha exaurit una mica més de 12 minuts, gairebé 13. Per tant, el temps de resposta quedarà una mica més limitat. Passem doncs al portaveu del PP. Sí, gràcies, presidenta. Bé, en primer lloc, donar la benvinguda al Xavier. Disculpa, que abans se m'ha passat. Molt benvingut al districte i també agrair, tal com deia l'Albert abans, doncs, la feina feta doncs, per l'Albert. Bé, perdona, pel Marc. Pel Marc Santa Susana i ens afegim també doncs, amb el que deia el regidor doncs, a desitjar-li doncs, els millors en el seu àmbit professional i també doncs, amb el llibre que ens consta que està preparant ara mateix. Ens afegim també a totes les felicitacions i agraïments que ha fet el regidor. Nosaltres també volem felicitar els vicepresidents dels diferents consells de barri que han estat bé elegits de nou, reelegits o elegits per primer cop. També agrair la feina feta per les comissions de seguiment dels consells de barri i també la presència, tal com deia el regidor, de nombrosos ciutadans i ciutadanes en els diferents consells de barri. També volem fer esment doncs, a la mostra de comerç de la Marina i Fira Marinera que es va produir aquest cap de setmana, agrair a l'Associació de Comerciants de la Marina la feina feta, agrair també a la Federació de Festa Major de Sants el 28è Aplec Sardanista de Sants, al Cas de Sants també que va fer dels Jocs Florals doncs, aquesta setmana passada, a Sants Establiments Units doncs, també per la Mostra de Comerç i també doncs, a l'Associació de Comerciants de Creu Coberta doncs, també per la Mostra de Comerç. A l'Associació de Veïns de la Cadena Estelles Altes també per la segona festa de la primavera que van fer fa poques dates, als Amics de Santa Madona per la Diada de Santa Madona, als Esplais i Caus del Districte per la Campassans, que es fa any rere any, i també vull acabar amb dos esments als alumnes de l'Escola Jaume I pel llibre de contes que van fer per recaptar diners per la Fundació Abismont i després també als alumnes de l'Escola Joan Pelegrí pel seu suport al Centre de Serveis Campadró. Vostè ha parlat dels pressupostos que s'han aprovat avui, regidor. Més aviat és modificació pressupostària, tal com després vostè ha puntualitzat. Bé, en el seu informe que ens van passar ahir, o el guió, vostè parlava de les conseqüències que tindria doncs, en el districte la no aprovació dels pressupostos, fent responsable doncs, del desgavell municipal que hi ha a la ciutat per part del seu equip de govern doncs, a l'oposició per no aprovar aquests pressupostos. Bé, definitivament, s'ha aprovat la modificació pressupostària, però sí que ens agradaria conèixer, doncs, més concretament, doncs, ara que han tingut suport, doncs, ens haurà d'explicar les conseqüències positives i concretes que aquests tindran en els barris i en el districte, cosa que vostè doncs, no ha fet en l'informe que acaba de fer. Per nosaltres, prioritats que s'haurien d'incloure en el PAT, que vostè ha esmentat també, ha parlat del procés de participació, però nosaltres anem ja pel pla d'actuació de districte amb propostes concretes que entenem que hauríem d'incloure's. Per exemple, la redacció del projecte de piscina municipal i sales de fitness al carrer Energia, adequació dels baixos del carrer Química per fer un casal de gent gran i un casal de gent jove a aquests locals, actualització del peri del turó de Font de la Guanya i els equipaments pendents en el barri, remodelació o un estudi la remodelació dels jardins de la Mediterrània i del parc de Camp de Sabater, adequació també de les pistes esportives de Can Ferrero i de Can Sabater, els equipaments previstos a Can Balló. Vostè ha parlat d'un equipament que en el seu dia els companys de Convergència ja van comentar que van anunciar que s'instal·laria, que és l'escola audiovisual, que pot ser una molt bona proposta, però en qualsevol cas no és cap dels equipaments previstos que s'han de fer a Can Balló, i amb la qual cosa fa temps que venim demanant una reunió perquè ens expliqui també quin és el pla de futur per a Can Balló i els seus equipaments. Ens seria també conèixer, per exemple, doncs, la possibilitat de fer un casal de joves i també per la Federació de Festa Major de Sants a l'edifici model del segle XX. Ha parlat vostè d'escoles bressol del districte, està molt bé la de Sants Badal, però entenem que s'haurien de comprometre vostès en el PAT com a mínim a fer una altra de nova en el districte.
Tenim també l'equipament del carrer Creu Coberta 22-24 amb el carrer Diputació, que n'hi ha doncs, també que hauria d'incloure's també doncs, el tema també d'un possible acord de cessió o de compra amb la Generalitat respecte al camp de futbol de Magòria, desbloquejar també l'inici de la residència de gent gran del carrer Energia i després, lògicament, la realització dels equipaments previstos a Sant Badal, àmbit Juan de Sadaca, carrer Roger, i per suposat el tema del Palau de la Premsa al Poble Sec, i un tema que també és important per nosaltres, que és donar un pas endavant doncs, amb el tema de la llei de barris de Plus Ultra, Can Clos i la Vinya. Una vegada que vostès ja tenen la modificació pressupostària aprovada, doncs ens agradaria també conèixer doncs, quan tindrem el pla d'inversió municipal i després també, parlant de PAT, està molt bé que vostès hagin parlat i hagin fet les negociacions amb els diferents grups, però sí que ens agradaria també conèixer doncs, si pensa parlar amb tothom doncs, en el districte doncs, per poder complementar doncs, el que vostès ens proposin i ens agradaria conèixer doncs, també una mica els tempos quan presentaran el document de PAT i quan comença vostè doncs, a començar a parlar amb nosaltres i després també els criteris que tenen vostès com a equip de govern per triar les prioritats dels equipaments que seran inclosos. I després, ràpidament, un seguit de temes que entenem, que ens agradaria també conèixer què passa, com està el tema del Metro La Marina una vegada aprovat quan començaran les obres, el tema de la zona d'esbarjo del carrer Priorat, han parlat vostès amb els veïns? Sí, no? Com està el tema? Vostè ha parlat alguna cosa de l'equipament de Cal Muns, que ens preocupa també doncs, que s'acabi d'omplir doncs, les plantes de l'edifici que no n'hi ha. Com està el tema també dels veïns afectats pel carrer Burgos, les expropiacions del carrer Burgos i el carrer Riera de Tena? L'altre dia es veia que va haver una reunió, però no vam veure gaire predisposició sí, a fer un possible reallotjament doncs, a Can Batlló, però sí que ens hauria de conèixer si l'Ajuntament es donarà pressa doncs, per conèixer com està l'estat dels edificis, dels habitatges, i si sabem exactament com està la situació de cadascun d'aquestes persones afectades. Com està el tema, encara que els companys de Ciutadans ho porten després, com està el tema també de l'adaptació de la parada de metro de Plaça de Sants? Quins habitatges socials pensen construir vostès en aquest mandat? Com està el tema de la plaça Súria? Sabem que vostès han parlat amb els veïns. Com està aquest tema? Què pensen fer en el solar de Sant Pere de Banto una vegada que va haver una actuació dels Mossos d'Esquadra doncs, arran d'una baralla i també es va produir una neteja doncs, fa poques dates? Tema de pla d'usos del paral·lel, per quan es començarà a parlar doncs, aquest tema? El tema de plan de manteniment integral, és veritat que s'han fet un seguit de carrers que ja estaven, que tenien pressupost de l'anterior mandat, ens agradaria conèixer quins carrers a partir d'ara vostès pensen arranjar. I un breu apunt del tema de seguretat i civisme. S'acosten les dates d'estiu i és molt important doncs, tenir clares les idees, que em dona la sensació que amb el tema de seguretat vostès no les tenen gaire clares, més veient el que, bé, doncs les notícies que tenim, doncs, ens agradaria també conèixer doncs, si la policia de proximitat, que tots en parlem, si es dotarà de més persones, si dins d'aquestes places que vostè ha comentat que d'oposicions que es convocaran, si n'hi haurà més Guàrdia Urbana de proximitat. I ens agradaria ja per acabar, respecte al tema de l'incivisme, si ens poguessin passar doncs, la feina feta per part dels tècnics en civisme. I ara sí que acabo. Tema de seguretat. Acaba, prou. Següent. El grup de la CUP, sisplau. Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a les entitats i a les veïnes i els veïns que esteu aquí, perquè gràcies per la constància i per la paciència, perquè es fa molt pesat a vegades estar i sobretot quan esteu un paper passiu. Ho sento, però a vegades ho repeteixo. Bueno, dit això, i abans de referir-nos a la intervenció del regidor, volem fer des del grup municipal esment a una cosa que un cas que ens preocupa, que és el de les Quatre Roses. Són quatre joves detinguts durant els fets produïts quan l'anterior consistori va tenir la idea d'enviar una grua a enderrocar Can Vies. Aquests nois van patir la violència de la policia en Tevalots i un d'aquests joves ens preocupa molt, especialment està vinculat amb el barri de Sants i pateix la síndrome de Tourette i no van tenir-ho en compte per res. Tant durant la detenció, però sempre li van trencar el nas. Tot l'operatiu de seguretat va ser desproporcionat. Ho prova que 7 dels Mossos d'Esquadra que van participar en la detenció ja han estat processats sota l'acusació de lesionar 3 dels joves. Aquests nois és un fet greu perquè s'enfronten a 7 anys de presó perquè la Generalitat, com a acusació particular, els acusa de delicte sense portar proves. Simplement volem recordar
que des de la CUP donem tot el suport als encausats i que gràcies a la campanya de solidaritat de les Quatre Roses s'estan aprovant mocions per tot el territori a favor de que la Generalitat retiri l'acusació, tal com va fer en el seu dia l'Ajuntament de Barcelona. Bueno, referint-nos al tema de l'intervenció del regidor, als pressupostos, nosaltres també ens alegrem moltíssim que s'hagin pogut arribar a aprovar. Ens alegrem d'haver trobat punts de trobada, simplement que bueno, recordem que estem parlant de modificació econòmica de la pròrroga d'uns pressupostos que en el seu dia va fer Convergència. Ens alegrem que Barcelona en Comú s'hagi assegut a parlar amb nosaltres, seriosament. No ens agrada tant parlar de nosaltres, però com que hem estat una mica protagonistes aquests dies, ho hem de dir. I ens alegrem també que en qüestió de dies algunes coses que semblaven impossibles han començat a ser possibles. Bé, tot i que no podem votar a favor de la modificació totalment, com ens hauria agradat, no l'hem bloquejada i ja sabeu que avui el plenari de Barcelona ens hem posicionat com a abstenció. Aleshores, no podem deixar de dir que quan vam fer públic el nostre posicionament a la primera proposta de modificació pressupostària, la veritat és que sap greu dir-ho, però vam rebre atacs i pressions de les xarxes, que no ens haguéssim esperat mai. Ens van arribar a acusar que per culpa de la CUP no hi hauria metro a la Marina, afirmació que no té cap sentit perquè sempre s'ha donat suport a aquesta demanda veïnal, i més encara, el veïnat de la Marina és prou intel·ligent com per saber quins partits han governat la ciutat durant aquests anys, quins partits han oblidat sempre la Marina. Nosaltres no hi érem. Preferim oblidar aquestes pressions, mirem endavant de debò, però ha estat una mala, mala experiència. Bé, no cal que expliquem que vam dir que no al principi aquesta ampliació de pressupostos perquè volíem aprofitar l'oportunitat de que ja que un ajuntament amb una forta presència d'esquerres està en aquest moment a Barcelona, es poden intentar establir les bases d'uns pressupostos socials, no només cap a l'emergència social, sinó per donar un gir a un tipus de polítiques que durant dècades a Barcelona s'han practicat i per canviar paradigmes i situar el ciutadà com a ells i no els interessos econòmics. O sigui, també dir que sovint se'ns acusa de falta de responsabilitat, sabem que amb això hem de dir que som responsables, ens sentim responsables amb les nostres idees i amb les demandes de les classes populars i sobretot som fidels a les persones que ens han votat. Aleshores, pel que fa al nostre districte i als pressupostos, esperem que ara les actuacions de Sants-Montjuïc que BEC tenia previst de fer estiran endavant i que tots estarem una mica més tranquils en aquest sentit. Volíem fer referència a un comentari que ha fet el regidor sobre l'Open Camp. Nosaltres discrepem, hem assistit als consells de barri, no tenim aquesta impressió que tots els veïns hagin aplaudit el projecte, evidentment s'ho han trobat fet. Nosaltres hem investigat una mica, simplement hem estudiat la cosa que en principi es diu com a positiva pels barris i es tracta d'unes ofertes de treball, uns perfils de treball de Barcelona Activa que tenen, podríem dir, mala qualitat des d'un punt de vista de contractes laborals. Són precaris. Estan dintre, alguns d'ells, dintre de programes de garantia juvenil. Si això és tenir feina, doncs no sé. Hem de dir que ens alegrem molt, efectivament, com vosaltres, perquè compartim en aquest sentit la idea de que la plantilla de l'Ajuntament ha d'augmentar. Ens alegrem molt que hi hagi més escoles bressol, sobretot també que s'hagin incorporat escoles bressol una altra vegada al camp municipal, que deixin d'estar privatitzades o externalitzades. I després també volem fer un esment positiu, que potser hi ha gent que no se n'ha donat, però resulta que s'estan penjant al web de l'Ajuntament del districte els consells de barri. Això és una cosa que va molt bé. Ens sentim una mica orgullosos com a CUP perquè ja fa anys que la CUP d'aquest districte va estar demanant que es pengessin els vídeos dels consells plenaris i ara a tot Barcelona s'ho està fent. I a més s'està penjant, que no sabia, no ho havíeu explicat, que s'estaven també fent els consells de barri. Això és una cosa que ens hem de felicitar tots perquè és una cosa que és de transparència. Perquè el que passava abans és que com que fins que no s'aprovava l'acte de l'anterior consell no es podia penjar. D'aquesta manera, bueno, no està aprovada l'acte però pots veure el que s'ha dit. No? I, bueno, i finalment, ja callo, m'estic enrotllant molt, volia fer un esment al tema del PAT,
que evidentment nosaltres hem participat i hem apostat per participar durant tot el període de participació, valga la redundància. El que passa que efectivament sí, la gent s'hi ha abocat. El que sí que ens preocupa, i és una mica paradoxal potser, que l'avaluació i la selecció d'aquests milers de propostes que ha generat tota aquesta participació es faci ara sense la participació de la ciutadania. És una mica contradictori, no? Però bé, ja està. Molt bé, doncs gràcies, consellera, també per haver-se ajustat el temps. El portaveu de Ciutadans. Señora presidenta, señor regidor, consellers y conselleras, vecinos y vecinas de San Montjuïc, antes que nada voy a dar la bienvenida al Xavier y mandar un cordial saludo al Marc, un recuerdo, porque ha sido agradable conocerlo. Unirme a todas las felicitaciones que tanto el señor regidor como el resto de portavoces realizan a todas las asociaciones y a el del distrito. Y respecto a los presupuestos, solamente quería indicar, en referencia a lo que decía el compañero del Partido Popular, que la consecuencia de la no aprobación ya no la adelantaron en el Consejo Ciudad del 4 de febrero de 2016, donde sorprendentemente ya nos advertían qué hubiese pasado si no se hubiesen aprobado hoy los presupuestos. Pero bueno, es un documento que, como ya está pasado, no le vamos a dar más importancia. Quisiera también hacer, aunque luego hay una declaración en favor de la Guardia Urbana, quisiera expresamente hacer un reconocimiento y apoyo a los miembros de la Unidad de Servicios Especiales de la Guardia Urbana, que por una decisión política parece que va a ser disuelta, y nos sumamos, sumándose uno más a los reiterados menosprecios y desautorizaciones que sufre la Guardia Urbana por parte del equipo del Gobierno Municipal. También quería, en este caso, felicitar al Gobierno de Distrito, ya que, como otras veces he manifestado, nuestra filosofía no es solo criticar las actuaciones que no compartimos, sino reconocer aquello que valoramos como positivo. Lo primero es que consideramos que el Gobierno de Distrito ha cumplido con la petición unánime que formulamos los grupos municipales en cuanto a la ausencia de información que desde Distrito recibíamos de los actos que se celebraban en el mismo. Me refiero a los actos al margen de los propios de los órganos de gobierno y de participación, y que, como consecuencia del rico tejido asociativo y cultural del distrito, son muchos, situación de la que nos alegramos profundamente, han cumplido, al menos para nuestro grupo municipal de Ciutadans. También quiero reconocer públicamente al señor Asens su visita a la parroquia de San Medir, su presencia en la fiesta mayor de San Medir, ya que en su día critiqué su ausencia en otros dos actos celebrados, uno en la parroquia del Ángel Custodio durante la fiesta mayor de Hostafrancs y en Santa María de Sants durante la fiesta mayor de Sants. Espero que ejerza institucionalmente de regidor de distrito y nos represente a todos. Todos, quiero decir, a todos los vecinos y vecinas de San Montjuïc, y deje al lado su legítima beligerancia política, pero que no debe afectar a la normalidad de las relaciones institucionales con todos los actores de nuestros barrios. Ahora me gustaría referirme brevemente a dos temas del pleno anterior, que no quiero que queden en el olvido. El primero fue la frustrada presentación de nuestra declaración institucional en el pasado Consejo Plenario celebrado el 3 de mayo, relativa a, y la leo textualmente lo que hubiese sido la declaración, el districte de Sant Montjuïc amb el propòsit de referma el seu compromís i preservar la memòria i el record de les víctimes de la barbàrie terrorista celebrarà cada 11 de març amb caràcter anual el dia per al record de les víctimes d'atacs terroristes a les seves famílies i amics, tal com ha sigut declarat per la Unió Europea. Queremos lamentar profundamente que no recibiese los apoyos suficientes hasta llegar a los 2/3 necesarios de consellers. Lo matizo para que los vecinos y vecinas aquí presentes conozcan el procedimiento. Pero nos alegramos de que a última hora tanto nuestra alcaldesa y otro miembro del Gobierno municipal como representante de Esquerra Republicana, encabezado por Alfred Bosch,
participaran en la concentración silenciosa celebrada en la Plaza San Jaume, precisamente el 11 de marzo, en recuerdo de las víctimas del terrorismo. Sinceramente, este consejero no entiende por qué no quisieron suscribir la declaración y, sin cambio, participar en la concentración. El segundo tema es referente a la declaración, esta sí aprobada sin el apoyo del Grupo Municipal de Ciudadanos, sobre la presencia del Ejército en el Salón del Enseñamiento o en cualquier otro espacio educativo. Ligado a esto, debo recordar el penoso y conocido incidente protagonizado por nuestra alcaldesa durante el pasado Salón del Enseñamiento, celebrado en nuestro distrito, con los mandos militares que se acercaron a saludarla. Y aquí vuelvo a incidir con el tema de la responsabilidad institucional. Créanme que no hay nadie tan en contra de la guerra como quien habla, al igual que Ciudadanos Partido de la Ciudadanía. Pero, por desgracia, para que los ejércitos desaparecieran, deberían desaparecer a la vez en todos los países del mundo. Y no sería solo los ejércitos, sino también las armas. Y esto, a día de hoy, repito, por desgracia, es imposible. Los Estados democráticos están obligados a proteger a su ciudadanía para mantener los derechos y libertades de la misma, y los ejércitos están para ello. Eso sí, sometidos a las leyes democráticas y al poder político, como en la actualidad son las Fuerzas Armadas en nuestro país. Pues fue precisamente un exalcalde de Barcelona, un catalán, Narcís Serra, quien al frente del Ministerio de Defensa, en una época en la que todavía existían riesgos de pérdida de nuestras libertades, dirigió la democratización de nuestras Fuerzas Armadas, que a día de hoy cumplen labores no solo estrictamente militares, sino de seguridad, humanitarias y de salvamento. De hecho, este fin de semana falleció un soldado de la Unidad Militar de Emergencia en Huesca en el rescate de un montañero. Ahora me gustaría centrarme en un tema que surgió en dos espacios de participación distintos, en la Comisión de Seguimiento del Consell de Barri de Sants, el pasado 22 de marzo, y en la Comisión de Seguimiento de la Urbanización del Calaix, del pasado 27 de abril. En ambas reuniones se presentaron propuestas con la apariencia de definitivas. Bueno, la del carril bici de la calle Joan Güell, seguro, porque ya está acabada casi, y en la propuesta de zona de esbarjo Pergosus, del llamado Pantaló del Calaix, quedó en el aire, y hoy el señor regidor nos ha confirmado que no es que quede en el aire, sino que quedará guardado en el cajón y se retomará el anterior proyecto de un jardín botánico con fines educativos. Sinceramente, entiendo que no cumplen con esa transparencia y fomento de la participación que tanto hablan. Y no lo digo yo, lo repiten con frecuencia los vecinos. Lo que le pediría es que escuchen a todos, no solo a aquellos con los que comparten una forma de ver el mundo. Para finalizar, el tema de la página web del Ayuntamiento, le recuerdo que cuando se navega, esto ya lo he repetido un par de veces, pero por tercera vez se lo vuelvo a indicar porque no he recibido todavía ninguna respuesta, cuando se navega por las opciones de los distritos, en la página web del Ayuntamiento solo se puede hacer en catalán. Este es el tercer pleno que lo advierto y en las dos veces anteriores amablemente me contestó que lo miraría. A día de hoy, nada. Le vuelvo a recordar que transparencia es también facilitar el acceso a la información. Y ya para terminar, solamente indicarle, recordarle que el tema de la bandera que ya hace dos plenos, pues se lo pedí, todavía estoy pendiente de recibir el informe jurídico. Muchas gracias. D'acord, conseller, moltes gràcies. Al PSC. Sí, moltes gràcies. Bueno, com sempre, tractarem alguns temes que ha parlat el regidor en el seu informe i alguns que, dels que no n'ha dit res, entenem que per falta de temps també, però en el mail que havíem rebut sobre els punts que es tractarien a l'informe del regidor, hi havia un punt que era el de subvencions, i si no vaig errat, el regidor no ha comentat res al respecte. Aprofito per demanar-li que comenti alguna cosa sobre aquest tema, perquè hi han bastantes entitats preocupades perquè rebien subvencions normalment o aquest cop no ha sigut així, doncs que s'expliqui el criteri que s'ha fet servir. El regidor ha parlat bastament sobre el procés participatiu del PAT. El valorem positivament. Té raó el regidor que hi ha hagut molts debats territorials i sectorials i hi ha participat molta gent. Trobem a faltar, encara és subsanable, però trobem a faltar
que hi hagi una valoració d'aquest, no sé si en un proper Consell Ciutadà es podria fer una valoració d'aquest procés participatiu del PAT, per exemple, però en tot cas, un cop feta tota aquesta participació, ens agradaria saber quin és ara el calendari, si pensen reunir els grups polítics per parlar ja del PAT, si ens contestaran a nosaltres i als veïns i veïnes i a les entitats què accepten i què no, si faran un document base a discutir sobre una proposta feta pel govern en el PAT, etc. I més tenint en compte que ara, des d'avui, des d'aquesta tarda, podem parlar del PAT amb un pressupost a la mà, que fins ara era fer una mica volar coloms parlar del PAT. Ara tenim un pressupost, o millor dit, com ja s'ha dit abastament, una modificació de pressupost, però que tenim uns números que negre sobre blanc sobre els que tractar. Entrant ja en alguns temes del districte, dic que tinc un avantatge, el portaveu del Partit Popular, l'amic Calleja, ha parlat abans que jo i ha tocat tots els temes del districte. No? Jo alguns no em repetiré, però agafo fil per randa de la seva intervenció i m'agradaria també tenir resposta de molts dels punts que ha tocat barri per barri. Primer m'agradaria saber quines mesures està prenent el districte sobre el tancament d'atenció especialitzada al CAP Numància. Sabem evidentment que no és competència municipal, però sí que el districte es pot interessar o pressionar qui correspongui per donar solució a aquest tema als pacients a hospitals i als acomiadaments de personal sanitari que això pot arribar a comportar. Després, entrant per barris, en el barri de Sants, en quant a l'estació d'autobusos, en l'últim plenari ja vam parlar d'aquest tema, ens van contestar que el calendari previst era per l'agost i realment, veient com està el tema i parlant amb els veïns, sembla bastant increïble que l'agost estigui feta una cosa que no està començada avui. Ens agradaria saber com està el tema. També ho ha dit, crec, el portaveu del Partit Popular i no sé si algun portaveu d'un altre grup. Continuem sense tenir notícies de com està el tema de l'ascensor a la plaça de Sants, de la línia 1 i de la línia 5. Al barri d'Hostafrancs, saber si ens pot informar si s'han posat en contacte amb la llar d'esclerosi múltiple, com el meu grup els va demanar en l'últim ple, per acompanyar i instar a TMB sobre el transport a la nova seu. Segons la resposta que vostès ens van donar, ens van dir que s'hi posarien en contacte, però la llar d'esclerosi múltiple ens diu que ningú del districte s'ha posat en contacte amb ells. Recordar-los que és un tema, és un col·lectiu nombrós i la seva activitat és diària i la veritat és que és un servei que necessiten força. També hi ha un tema a Hostafrancs que és el de, ens han fet arribar diverses entitats i veïns, que és el tema dels permisos per les gravacions publicitàries que s'han anat fent últimament, moltes d'elles en horari nocturn, amb la consegüent molèstia de soroll, de focus, etc. Fins i tot a nivell de ciutat, a molts barris fa uns dies han estat despertats per un helicòpter. No estem en contra de que es facin aquestes gravacions ni que es faciliti la feina en aquest sector, molt important a la ciutat per cert, sinó que s'ordeni una mica i s'informi als veïns almenys amb antelació de quan hi haurà una gravació d'aquest tipus perquè es tallen carrers, es dificulta l'entrada i sortida a pàrquings, etc. i és bastant molest pel veïnatge que ho pateix. També saber com està el tema del període Hostafrancs, com quedarà tot o si de moment només farem un estudi. Al barri de la Bordeta, quan tindrem notícies de la restitució als caps de setmana del 91 i el 115, si estan parlant amb TMB, si estan pressionant en algun sentit sobre aquest tema. També ho ha tractat algun altre portaveu, quan tindrem notícies definitives de Can Batlló i quan es convocarà la reunió de comissió de seguiment. Tampoc el nostre grup ha enviat una carta sobre aquest tema a l'alcaldessa, de la qual no hem tingut resposta. I en quant al barri del Poble Sec, ja els vam dir en l'últim ple què passa amb la plaga de rates que hi ha sobretot al barri de les Hortes. També és un problema que hi ha a Font de la Guatlla, per exemple l'Esplai Turons en el seu local té un problema greu de rates. Voldríem saber quines mesures s'han pres al respecte, si és que se n'ha pres alguna. En el barri de Font de la Guatlla em consta que molts consellers dels diferents grups aquests dies hem visitat el turó de Font de la Guatlla amb els veïns i veïnes que han constituït recentment una associació que Salvem el Turó. Per part del nostre grup també vam fer aquesta visita, evidentment tots coneixem el tema, sabem que el turó està afectat per un peri, que els veïns volen la desafectació, és un tema a tractar, però a part d'aquesta desafectació, independentment de que aquesta desafectació arribi
més tard o més d'hora o no arribi, aquesta associació ha fet un document amb 22 propostes que són independents de la desafectació i que demanen que es posin en funcionament i s'arreglin algunes coses, independentment que després es desafecti o no el turó. El nostre grup les ha estudiat una a una i creiem que d'aquestes 22, 13 són més que realitzables. Concretament, suposo que coneixen el document, si no, els hi porto aquí el document de les 22 propostes, després li entregaré, senyor regidor, i que sàpiga que el nostre grup, diverses d'elles, 13 en concret, la 1, la 2, la 8, la 9, la 10, la 11, la 12, la 14, la 16, la 18, la 20, la 21 i el 22, i no hi ha complementario, estem d'acord i proposem que s'incorporin al PAT perquè són mesures senzilles i a més no té un pressupost molt elevat, creiem que podem estar d'acord tots els grups en portar-les. En el barri de Sants Badal celebrem que es torni al projecte inicial de la cobertura de les vies i finalment en quant al pressupost, la portaveu de la CUP Capgirem n'ha parlat, el regidor jo crec que n'ha parlat breument, però sí que ens agradaria des del nostre grup parlar d'aquest pressupost o d'aquesta, parlar de forma més concreta d'aquesta modificació de pressupost. Com ja s'ha dit, no és un pressupost nou, és una modificació del pressupost prorrogat del govern anterior de Convergència i Unió, però és una modificació que no és baladí. Estem parlant d'una modificació de 275 milions d'euros, no estem parlant de 4 duros, i és una modificació que per la seva quantia quasi que fan que sigui un pressupost nou. No? Els que em coneixeu, tant els veïns com les entitats i els altres partits polítics, sabeu que a mi m'encanta parlar de pressupost. M'encanta parlar de pressupost perquè, com deia aquell, la ideologia al pressupuesto. Menys discursos i més pressupuesto. I mireu, a Barcelona tenim 90.000 aturats, dels quals 45.000 són aturats de llarga durada sense cap prestació econòmica. Tenim 17.000 autònoms que intenten obrir-se camí per guanyar-se la vida. Les famílies amb rendes molt baixes s'han multiplicat per 4 des de l'inici de la crisi. I a més, tenim la gran sort, l'enorme avantatge que gràcies a moltíssims anys de bona gestió tenim un ajuntament amb els comptes sanejats. Ningú entendria que l'enorme potencial econòmic de l'Ajuntament no es posés al servei de la gent i les famílies que estan patint i no fossin valents, ambiciosos i responsables i deixéssim les qüestions partidistes per posar-nos a la feina. Els socialistes avui mateix hem votat fa una estona, a la tarda, l'aprovació d'aquest pressupost perquè és un bon pressupost. Quan dic pressupost vull dir aquesta modificació. És una modificació ambiciosa i alhora realista, necessària i urgent i per què no fer-ho seria posar les sigles partidàries per davant dels interessos de la ciutat. A més, estem molt contents d'haver contribuït i haver arribat a un acord per aconseguir invertir 43 milions d'euros en tres grans projectes de ciutat. 15 milions d'euros a la Ronda de Dalt, 17 milions d'euros al carrer Pere IV, 11 milions d'euros a la Meridiana. Hem aconseguit també incloure al pressupost la implementació d'una sisena hora d'anglès per combatre les desigualtats. I hem incrementat en 15 milions la despesa en política social destinada als infants i la gent gran. També hem aconseguit incloure al pressupost mesures com doblar el pressupost del programa Barcelona Zero Impostos per Autònoms, augmentar les subvencions d'IBI i IAE dels equipaments culturals en programació permanent, reforçar amb quasi 3 milions el pla de xoc per aturats de molta llarga durada, incrementar el pressupost del pla de dinamització del comerç de proximitat i no per això, no per últim, menys important, augmentar el pressupost en equipaments a tots els districtes en quasi 10 milions. Estem molt contents d'aquest pressupost, per això hem votat afirmativament aquest migdia, però a la vegada diem que aquest no és el nostre pressupost. És un pressupost del partit que governava en la legislatura passada, però que hem aconseguit millorar força, hem aconseguit modificar en 275 milions per posar-lo al servei de les polítiques socials. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. Ha exhaurit el seu temps. Passem a Esquerra Republicana. Bona tarda a tothom. Benvingut. No sé si heu parat ells, però en tot cas benvingut. Bona tarda a tothom. De fet, sempre que, com que el Calleja i el Albert em precedeixen, doncs provoquen la sensació aquesta de fer de sopa d'all, amb la qual cosa segurament no m'hauràs de tallar perquè no vull repetir moltes de les coses que ells han dit.
Vull començar felicitant, com han fet els demés, la celebració de les activitats que s'han realitzat al districte en els darrers mesos i sobretot els seus organitzadors, que segurament alguns de vosaltres sou aquí, les activitats de Sant Jordi, Sant Medí, la festa de Primavera de la Marina, etc. etc. Però com que afortunadament són moltes, no m'hi allargaré. Aquest cop voldria fer una cosa una mica especial. Vull mostrar el nostre agraïment a tot un seguit d'entitats als nostres barris, no per les activitats que han fet els darrers mesos, sinó per les que fan els 365 dies de l'any. Són aquells que ho fan, que allò que fan, ho fan per tots. Són aquells projectes i entitats que donen més precisament als que tenen menys. Vagi el nostre reconeixement sincer, honest i sentit a totes aquelles entitats que cada dia ens paren el xoc de les injustícies d'una societat que voldríem diferent. Pel bé comú intentem treballar tots, però ells són a la frontera dels vulnerables, salvant-nos cada dia de que tot plegat no se'ns escoli per les mans. Parlo d'un munt d'entitats, de la Fundació Pere Clavé, de Can Pedró, de la plataforma d'afectats per la hipoteca, de la parròquia de Sant Medí, de la parròquia de Santa Madrona, d'Avismont, de la Fundació Reals, de la Nau i tants d'altres. I perdoneu que no els citi tots. En reconèixer i imposar en valor la seva feina, que la fan per tots. És, sens dubte, per nosaltres una obligació i un acte de justícia que tots hauríem de compartir. No sé, segurament la majoria no esteu aquí, però en tot cas, gràcies per la feina que feu. Pel que fa als temes pendents, aquest mes farà un any que l'actual equip de govern va guanyar les eleccions. Felicitats. Pel canto un duro, però les va guanyar. Amb el mandat que se'n deriva, que és a dir, governar per la ciutat, governar-la bé i fer-ho per a tots i per a totes. Un any és un temps ja suficient per poder fer un balanç amb una mica més de perspectiva. Des de la contesa electoral fins a la constitució del govern del districte varen transcórrer més de 2 mesos, un lapso de temps inauditament dilatat. Sembla que aquest fet, suposo que involuntari, sembla haver esdevingut una marca de la casa per al nou govern. El que semblava havia estat un detall s'està convertint en categoria. Un any després, d'aquell maig de 2015, la ciutat, el districte, no té, bueno, ara sí, pel canto d'un duro, pressupost, no té PAM, no té PAT, no té PIM. Tot plegat no té, al nostre parer, no sols la velocitat, sinó que sovint sembla que no tingui ni rumb. No hi ha pràcticament cap projecte dissenyat i debatut al nostre districte que no siguin els que ens venen d'altres legislatures. I d'aquells que van quedar pendents, difícilment en trobarem cap que s'hagi desencallat o sembli en vies de fer-ho. Tots els grans temes de ciutat i de districte resten encara, no ja per solucionar, sinó molts d'ells encara per encarrilar. No negarem al govern les voluntats ni la dedicació i sovint la manca de recursos per fer front a tot plegat. Per això celebrem la valentia de contractació, no sé si es pot, és un neologisme, la voluntat de contractar en els propers anys més recursos humans i segurament, no sé, veurem si això us portarà a desafiar les lleis que limiten la contractació. En tot cas, volíem reconèixer-vos aquesta feina, aquesta dedicació, però a vegades ens preguntem que si hi ha estratègia i un model sòlid i factible de ciutat pel futur. Sincerament, segurament, a vegades diàleg probablement, a part dels informals, n'hi ha relativament poc. Tenim la sensació a vegades de que hi ha un tarannà, si més no, erràtic. Podríem fer un llistat inacabable. Calleja i l'Albert, per estar per damunt meu, tenen un nivell que jo no hi podré arribar segurament, però podríem fer un llistat de temes encallats per debatre, per encarar, per resoldre, que no s'acabaria mai. El peri del turó del Font de la Gualla, com està el tema de l'Orfeo, el tema de l'espai dels gossos i l'ordenament de lo que són espais compartits per gossos i les zones d'esbarjo, com les planifiquem aquí, el tema de la Magòria, el pla d'ús del poble sec, els plans de mobilitat als barris, el 115 al Font de la Gualla, els usos i els locals dels locals del carrer Química, la reforma del Paral·lel, els usos i gestió de la Lleietat Sansenca. Una altra cosa
una altra parada calenta que tindrem d'aquí 4 dies i no n'hem començat a parlar, als voltants de l'estació, els plans d'ocupació. Ostres, us vam demanar, feu un Excel. Feu un Excel i compartim-lo i nosaltres podem tenir una actitud constructiva i positiva. Feu un Excel. Ja no només d'allò que nosaltres demanem per prec o es demana per escrit, sinó tot un seguit de coses que al final podeu posar, escolta, això està encallat, però engeguem una dinàmica de treball que, ostres, és que al final us ajudarem, és el que es tracta. Si vosaltres feu bé les coses, venir aquí a fotre-vos la cavallera per sobre, això no té cap sentit. En definitiva, si no ho feu bé, perjudiquem, ens perjudiquem tots. Per tant, hòstia, busquem les eines de coordinació, perquè nosaltres, bueno, les medalles, com el màgic Andreu, ja us les posareu vosaltres, però hòstia, almenys hi haurà un munt de coses que les desencallarem, li donarem pressió, li podrem velocitat i entre tots, des de l'oposició, amb el Calleja, amb el seu estil i nosaltres amb el nostre, segurament hi ha moltes coses que poden millorar. Bé, el que passa és que també, pel que fa al tema del PAT, el PAM i el PIM, hòstia, passat un any encara cap proposta de PAT. Els processos participatius, malgrat que sí que quantitativament alguna cosa hem millorat i qualitativament, jo el que us agraeixo més és la vostra voluntat. Si analitzem el cost que té l'endarreriment pel que hem aportat quantitativa i qualitativament als processos de participació del PAT respecte a processos anteriors, un dia podem fer la valoració, però jo penso que és minsa, perquè tot és una qüestió de costos beneficis, és a dir, segurament heu tingut voluntat que això sigui una participació, augmentar l'univers de participació, però a hores d'ara la qüestió és que encara no tenim aquestes eines. Anem debatint de prioritats, aquí us venim a fiscalitzar el que feu, us fem aportacions, transportem demandes de la ciutadania en aquesta institució, però hòstia, al final, l'eina per fer un debat que tingui una mica de sentit, que és el PAT i el PIM, encara no el tenim. I abans tenim una mica... Vale, vaig molt ràpid. No volem caure en el vangalisme, és a dir, per allò de sempre negatiu o sempre negatiu, que no vol dir que, per tant, intentar ser curt de vangals, no de gambals. I vull fer-vos una proposta. Ostres, construïm a la ciutat i al districte aquell canvi que la ciutadania ens va demanar fa un any, i aquells que representem un canvi i una transformació des de l'esquerra, construïm un govern diferent que és el que la ciutadania ens va demanar. Teniu l'opció o de governar amb aquells que la ciutadania va demanar que fessin un canvi o que governeu amb aquells que la ciutadania ja fa temps que va dir que volia canviar. Suposo que s'ha entès, oi? Ja està. Crec que ho ha dit fora de temps, però bueno. Convergent, portaveu de Convergència, sisplau. Bona tarda, regidors, consellers, veïns i entitats que ens acompanyeu avui. Primer volem donar la benvinguda a en Xavier, que ens acompanya avui que ha pres possessió com a nou conseller, i també un record per al Marc i que tingui sort i encerts en aquesta nova etapa. Ens sumem a les felicitacions que hi ha hagut avui des dels diferents grups polítics i també volem aprofitar per felicitar el 40è aniversari de l'Espai La Lluna i el 35è aniversari de l'Espai Turons, que fan una tasca important de base d'educació no formal i que veurem molt positivament. Estem al mes de maig i podem dir que ja podem concloure que finalment no ens tindrem el pressupost pel 2016 i que tindrem uns pressupostos prorrogats de 2015 un any més. L'intent de canviar el pressupost amb una modificació de crèdit tan gran no és positiu per a les finances de la ciutat. No és positiu perquè estressem la caixa i podem posar en perill el pagament a proveïdors a 30 dies. Una acció que és molt important pel dia a dia de la ciutat i que és d'alguna forma un resultat d'una bona gestió de molts anys de l'Ajuntament i consolidada per Convergència. És també curiós que en aquests pressupostos tan socials, els més socials de la història, segons el govern, vegin en la seva pràctica totalitat el pressupost de Convergència, executat el 2015, i estem parlant de més del 90% diguéssim de pressupost base, i encara seria més si descomptéssim l'obligatorietat de l'1% que han de pagar els funcionaris
per la sentència judicial. És curiós i és un orgull, indirectament, que hagin d'assumir públicament una realitat com una catedral, encara que les catedrals doncs, no els agraïn a rebitjar-les. No? El procés del PAT i el PAM, com bé sabem, ja ha finalitzat, però encara no tenim cap mena de retorn al respecte del govern. L'esperem i esperem que el juliol ens puguem doncs, reunir al respecte, bueno, abans del juliol que ens puguem reunir al respecte i ens puguem pronunciar sobre el PAT i el PAM amb més detall. Al passat plenari, doncs, el regidor ens va oferir doncs, una trobada que vam agrair com a oposició al respecte, encara l'esperem, vam estendre la mà, vam agafar el guant, però encara esperem aquesta trobada, l'esperem com moltes entitats del barri i del districte esperen també doncs, tenir el seu torn, no? Doncs, amb paciència i amb resignació, doncs, com a Convergència seguim doncs, esperant que es compleixi la paraula del regidor en aquest sentit. Lamentem que aquest procés ha estat de banda doncs, molta gent que no està basada en les noves tecnologies. És un procés que ha millorat en la part online, però tota la gent que no està acostumada doncs, a estar online, diguéssim, ha quedat més apartada. I no és un tema de si els debats són presencials o no, perquè majoritàriament els debats presencials anaven als col·lectius afectats o que estaven prèviament citats i per tant doncs, ja estaven integrats en la dinàmica i en l'àmbit en concret. Un altre dels punts negatius que hi veiem és l'enfocament dels debats, que estava dirigit a treure idees o legitimar propostes de programa electoral del govern. I per tant, doncs, és paradigmàtic que en un espai de debat d'economia, per exemple, només es parli d'un tipus d'economia, quan la creació de riquesa doncs, és ben plural i conté doncs, un ventall ben ampli d'opcions. No? Per tant, estem parlant d'un procés que ha sigut en alguns punts excloent. La suma d'aquestes propostes fetes en diferents espais crec que ens podran ajudar a fer un pam de consens i creiem que cal relativitzar els suports que han tingut les propostes de la plataforma web, però que són un indicatiu que cal tenir en compte també. Aprofito per citar-ne tres que ens fem nostres com a grup municipal i que tot no serà més votat, doncs creiem que són importants i que ens deixen una visió de ciutat doncs, que defensem i que creiem. No? Per una banda tenim el passeig de la zona franca, la seva continuació fins al mar, creiem que és important. Per l'altra banda, el fet de poder crear un circuit cultural als barris per donar visibilitat als actors i activitats culturals. I per últim, la finalització del PERI doncs, de la Font de la Guatlla, així com també al Poble Sec i a Hostafrancs. Pel que fa a les subvencions, celebrem que s'hagi pogut augmentar l'import per a les entitats, però lamentem que s'hagin acabat els convenis, que s'hagin trencat d'una forma barruera, per dir-ho així, s'hagin eliminat amb entitats que porten molts anys fent una tasca i una feina als barris reconeguda, que per alguna forma doncs, es va fer un conveni doncs, per reconèixer aquesta tasca al llarg dels anys. I estem parlant de coordinadores, de Poble Sec, de la Unió d'Entitats de la Marina, de la Secretaria de Sants de Hostafrancs i la Bordeta, estem parlant de la Federació Festa Major de Sants, entre altres. Hi ha un segon fet també que ens sobta i no ens sembla correcte, que és que s'obri una convocatòria de subvencions amb una partida que augmenta quan aquesta partida encara és inexistent. Aquesta partida venia subjecta a una modificació de pressupost que avui s'ha aprovat. Per tant, llancem una convocatòria amb un augment del pressupost quan aquests diners no hi són. Aquesta pràctica no és bona. I aquesta pràctica és una pràctica, en el fons, especulativa. És a dir, si hem après alguna cosa de la crisi és que no hem d'estirar més el braç que la màniga. I aquí, com a ajuntament, com a administració, el que hauríem de fer és un exemple. I no s'ha fet. Per sort, doncs, avui amb aquesta aprovació no hi haurà aquest biaix, però és un perill que es podria haver produït. Celebrem a més la inauguració de la plaça Can Mantega, malgrat el retard, tot i els pendents de millorar, la inversió pel metro La Marina, que entenem que si volem que arribi el 2017 cal afegir-hi un esforç més complementari des de l'Ajuntament, així com també les obres de millora i remodelació dels diferents carrers de Sants, i de la futura remodelació del passeig Joan Pelegrí. Veurem com funciona el carril bici del carrer Joan Güell, tot i que com a govern en el seu moment el van descartar perquè no el veiem clar, per tant, caldrà estar atents en com evoluciona. Per acabar, vull lamentar que avui el Consell Plenari de Sants Montjuïc no es pronunciï a favor d'una regidoria de joventut, un clam de totes les entitats juvenils associades a la ciutat que el govern segueix ignorant. I ens sorprèn de debò que el PSC s'hagi fet enrere en les últimes hores, quan era un dels seus cavalls de batalla. Sembla ser que l'aprovació de la modificació dels pressupostos incluïa també la seva submissió i silenci.
els ideals han de ser els últims a claudicar, sempre. I parlant d'ideals, aprofito per desitjar tota la sort possible a l'SNP, a les eleccions escoceses que avui celebren, i lligant-ho amb això, encoratjo el nostre regidor, Jaume Asens, a posar fil a l'agulla des del govern de la ciutat, a fer possible la consulta sobre la decisió de Barcelona a l'AMI. Creiem que després de gairebé un any és hora que la ciutadania, tal com es van comprometre, puguin votar-la. Com a independentistes, trobem a faltar determinació i valentia als membres del govern que ho han defensat respecte a fer possible aquesta consulta per l'entrada a l'AMI. Entenem que aquest compromís per la ciutadania no pot tardar més temps a resoldre's i que no fer-ho doncs, seria un frau democràtic. Parafrasejant Ovidi, ja no ens alimenten les paraules, volem la consulta ja. Gràcies. Gràcies, conseller. Doncs li passo la paraula al regidor. Doncs ha fet 12 minuts, 13 minuts abans i li queden 2 minuts de l'informe del regidor i pot doncs, també és de Barcelona en Comú, que són 7 minuts i mig, tirar endavant, però no els ha d'esgotar. També. Bé, en primer lloc, agrair les intervencions i el to constructiu de la majoria d'elles, inclús les intervencions que són punyents o especialment crítiques en el govern. Han sortit moltes coses. El senyor Calleja ha llançat una bateria de qüestions que m'ha sigut impossible apuntar perquè a més ho ha fet amb molta rapidesa. Certament estan en l'ordre del dia d'avui. Moltes d'elles les hem debatut en els consells de barri respectius. Moltes d'elles han sigut motiu de debat en tots els espais. Sí que li m'agradaria dir-li que en relació a el que deia vostè del pressupost, i he fet menció a algunes qüestions que ens semblaven especialment importants, però crec que al llarg d'aquests mesos les hem anat explicant, el reforç escolar, l'obertura de la biblioteca, les intervencions socials en el marc de la llei de barri, els cursos de formació i inserció laboral de la cuina del món a Poble Sec, etc. Sembla que això n'hem parlat molts cops. En relació a... Necessitaríem, ja li dic, diverses hores per contestar moltes de les seves qüestions, però moltes les tractarem després. En relació a la senyora Maria Lluïsa Pallissa, sí. Agrair-li també els seus comentaris. Comparteixo la preocupació del soroll que es produeix molt cop a xarxes i jo soc dels que lamento profundament perquè a més la comunitat de la CUP i la de Barcelona en Comú té molts punts en comú, molts dels seus militants venen dels mateixos espais activistes dels moviments socials i per mi em sembla lamentable l'espectacle que normalment es produeix a les xarxes de barella entre uns i els altres. Dir-li que el que deia vostè de l'Open Camp, jo no he dit que tots els veïns ho celebressin, jo he dit que ha tingut bona acollida, no sé tots, però en els espais en els que he estat jo he detectat que els recels inicials que hi havia i que molts cops desperta en molts sectors doncs una iniciativa privada que no es coneix, després, quan s'ha anat coneixent, quan s'ha fet tan transparent, s'han esvaït. El que diu vostè dels llocs de treball, doncs haurem de fer el seguiment, si es compleixen la legalitat o no, en quins termes és una empresa privada, no tenim capacitat d'intervenció, però sí que si detectem alguna irregularitat, no dubti que ho posarem en coneixement no, de les autoritats corresponents, dir-li que sí que són 200 llocs afectats i que sí que celebrem que aquests llocs es vinculin als barris no, afectats i crec que en aquest sentit en un districte com el nostre on té un problema d'atur tan gran és una bona notícia. En relació a Ciutadans, parell de coses. En relació al que ha dit vostè del comportament que ha qualificat de penós, lamentable, de l'alcaldessa en relació a l'exèrcit i ha fet com una defensa de l'exèrcit, dir-li que bueno, s'està desviant del debat, no es tracta de que és un debat pertinent, òbviament, el debat d'exèrcit sí, exèrcit no, no és aquest el debat que es va tenir en el seu dia en el plenari, i l'alcaldessa l'únic que va fer és limitar-se a informar els diguem-ne, no sé quin rang tenien, si eren generals o no, els membres de l'exèrcit que es va trobar al Saló d'Ensenyament, informar-los
d'una decisió que s'havia pres democràticament per una àmplia majoria en el ple de l'Ajuntament. Em sembla que això, que aquesta responsabilitat institucional que vostè feia, al que vostè feia al·lusió, crec que la seva responsabilitat precisament és informar-los de que s'havia pres aquesta decisió, i ho va fer d'una forma molt educada. Tots els ciutadans ho van poder veure perquè estava gravat, i també va ser contestada molt agradablement. Després els propis membres de l'exèrcit van dir que en cap moment s'havien sentit ofesos, o sigui que ells no s'han sentit ofesos, i en canvi vostès i els senyors i els membres del Partit Popular sí. Això és un fet que ens sorprèn, i en tot cas el que es tractava era precisament de separar espais. No es tractava de dir que no era el lloc més indicat per... poden estar vostès d'acord o no, però es discutia això, no si exèrcit sí, exèrcit no. En relació a la comissió de seguiment, li reconec que jo penso que sí que el procés de participació era segurament millorable. Jo també vaig tenir aquesta percepció i no he fet el seguiment, però crec que era millorable el procés que s'ha fet en relació a la proposta, no?, de convertir l'espai en un espai d'esbarjo per gossos. Però crec que vostè ha fet al·lusió que s'havia presentat la proposta con apariencia definitiva. Crec que és veritat que va donar una impressió semblant, i crec que va ser un error d'explicació de l'arquitecte, però no era aquesta la voluntat del govern, i almenys a mi se'm va presentar com una proposta, i vam comentar-ho com a proposta, i així es va debatre en el Consell de Barri, que vostè també hi era, i va sortir com a proposta, i es va discutir, uns veïns estaven a favor, altres en contra, però en tot cas, atès que no hi havia consens, la comissió es va tornar a la proposta inicial. Aquesta és la prova de que no era res definitiu, el fet de que finalment doncs es va tirar enrere. Si fos un acord definitiu, doncs no s'hagués pogut tirar enrere. En tot cas, ja li reconec que sí que segurament aquí hi ha hagut un fallo del tempos de participació. En relació a les indicacions, jo el que vaig fer és donar les indicacions del tema del que vostè assenyala de la web, i tornaré a insistir. No faig el seguiment, diguem-ne, no sé què pot haver passat amb aquesta qüestió, però sí que li diré en relació a la bandera que sí que jo ja tinc la informació. El que diu estrictament l'article 3, que sembla que el que va mencionar vostè, és que la bandera havia d'estar en l'interior de l'edifici, però no parlar especialment del saló de plens, ni els dels districtes, ni el de la Casa Gran. O sigui, la llei no obliga en el saló de plens que hi hagi una bandera. Jo, en general, a mi les banderes i els himnes em resulten bastant indiferents. Vostès ja sé que li tenen més afecte, les banderes i els himnes, però és un debat que no sé com l'haurem d'abordar. És una potestat del govern. A mi que hi hagi aquestes dues banderes, doncs, no ho sé, ja els dic la meva opinió personal, no, ni més una mica indiferent, però en tot cas dir-li que no està fora de la legalitat ara mateix, i això és el que en diuen els serveis jurídics, la situació d'aquest saló de cent amb les dues banderes que hi ha. Una altra cosa és el debat ja extralegal de qüestió política, que significa que hi hagin dues banderes i no n'hi hagi una altra. Però informar-li que els serveis jurídics ens diuen això. En relació al que ha dit el portaveu del PSC de les subvencions, efectivament no hem fet menció. Dir-li, informar-li, doncs, que van haver-hi 332 sol·licituds, més que l'any passat. 5 que es van considerar no adients per no complir els requisits i per presentar-se fora de temps. Es van denegar 87 i es van aprovar 240. Els criteris, com coneix, bueno, no sé si coneix vostè, perquè si no l'hagués fet la pregunta, però sí els seus companys de partit, perquè vam comentar-ho conjuntament, els criteris prioritaris eren els àmbits de dona i gènere, infants, joves, educació, i dir-li que quan vostè feia esmena que hi havia subvencions que havien desaparegut, això té a veure amb el fet de que a la llista que s'ha elaborat per barris, moltes subvencions han desaparegut perquè s'han vinculat a les àrees temàtiques corresponents, i això ho sé perquè moltes tenen que veure en les àrees temàtiques de les que en soc responsable com a tinent d'alcalde: cultura i emigració i interculturalitat. Des de cultura s'han aprovat subvencions, no?, als gegants, als diables, als sardanistes, no?, que abans s'aprovaven des del districte. Per això no correspon exactament amb el que vostè pot haver vist del passat. El de la llar d'esclerosis s'ha parlat perquè siguin ells els que facin la proposta de transport, no, de quina és la millor forma. Una de les qüestions que he tingut temps d'apuntar el que ha dit vostè. Després també, a veure què més té apuntat,
Sí, les parades de transport públic més properes al nou local de la llar, dir-li que estan a menys de 3 metres que caminant. I després, no sé, bueno, una qüestió del carril, no sé si ho ha plantejat vostè, el carril bici de John Way, no sé si ho ha plantejat vostè, és que ho he apuntat aquí, no sé qui ho ha plantejat, el carril bici de John Way, doncs que els veïns ens van fer el retorn de la satisfacció que els va produir que els hi poguéssim explicar i poguéssim escoltar les seves propostes, que és el primer cop que, segons ells... Val. Doncs acabant, el senyor Freixas, portaveu d'Esquerra Republicana, la velocitat, el rumb, sí que és veritat que no és el desitjat, jo crec que mai cap govern va a la velocitat que voldria. Jo, mentre vostè intervenia, he buscat a Google i a VilaWeb, diu que l'anterior govern, des de la seva possessió i fins que van aprovar el PAT, van passar 17 mesos, vull dir que em sembla que és una constant, que és difícil, els ritmes de l'administració són lents, però el que sí que em sap greu que en digui és que està tot encallat. El tema del metro l'hem desencallat juntament amb el seu partit i amb la col·laboració de la Generalitat, i és un tema llargament reivindicat. No em digui que no hi ha hagut avenços, perquè n'hi ha hagut molts, els locals de química, els carrils de bici que he fet menció d'annexió del polígon de Zona Franca, el pla de mobilitat de la Marina, desencallat amb una proposta de documents. Estem constantment explicant els processos, els projectes que s'estan desencallant. O sigui que no comparteixo en aquest sentit el que vostè ha dit. En relació al portaveu del Sergi Sarri, li agraeixo el to de la seva intervenció constructiu. Dir-li que en relació al PAT, la participació, nosaltres creiem que ha sigut una participació molt alta, però sobretot qualitativament significativa, perquè hi han participat col·lectius que normalment no arribàvem. 35 debats presencials, 500 persones, no és qualsevol cosa. I crec que sí que és una bona notícia que en general hem vist com augmenta la participació veïnal. De fet, jo no sé a quin motiu es deu, però tothom ens diu que la gent participa més en els consells de barri, les comissions. Vostè, que amb això porta més temps, ho sabrà millor que jo, però és el que ens estan dient. I fins i tot venen col·lectius que no havien vingut mai, com per exemple dels que parlem molt sovint, els col·lectius de la gent de Can Vies, que no reconeixien els espais de participació institucional i de sobte comencen a venir-hi per primera vegada, i això em sembla que és una bona notícia en termes d'integració social, que no hi hagin col·lectius que sentin exclosos i que vinguin a debatre i a confrontar els seus arguments amb la resta de ciutadans. És una gran notícia que ens hauríem d'alegrar tots, precisament per la convivència que tots busquem. I la qüestió que vostè deia de les convenis, subvencions, és que, clar, nosaltres hem prioritzat moltes coses que abans es solucionaven mitjançant convenis. És una línia de govern que pot estar-hi d'acord o no. Nosaltres pensem que garanteix més la transparència i la lliure concurrència la subvenció que el conveni. I no estem renunciant en tots els casos als convenis, però sí que estem prioritzant que molts suports o ajudes econòmiques amb diferents associacions es canalitzin per la via de la subvenció. I la menció que vostè feia al final de la consulta de l'AMI, doncs, bueno, em sembla que és una qüestió que l'hem debatut en el seu moment, però en tot cas, per poder tirar endavant aquesta proposta, és que suposo que en el seu moment la podrem discutir en el plenari de la Casa Gran, haurem de tenir unes majories que fan que no sigui només una decisió del govern, sinó que serà una decisió que s'haurà de prendre en el si del plenari. Molt bé, doncs els diferents portaveus han exhaurit els seus temps, amb excepció de la portaveu de la CUP, però li queda un minut que jo crec que hi deu renuncia. Passem, doncs, amb això hem conclòs la part informativa. Passem a la part decisòria, amb propostes d'acord de la Comissió de Govern, que en tenim dues, la primera de les quals és emetre un informe preceptiu sobre l'aprovació inicial de la modificació puntual d'un pla especial urbanístic per la concreció dels usos dels equipaments 16 i l'ordenació de les edificacions en l'àmbit delimitat pels carrers Metal·lúrgia i Foc, al límit del pla de millora urbana Portafiral, els carrers Arts Forts i el límit nord dels pavellons 4 i 6 de Barcelona, promogut per Fira 2000 S.A. Si el govern
el vol presentar. Són 5 minuts per, com a màxim per a presentació i 3 minuts per cadascú dels grups. Endavant. Qui el presenta per part del govern? Endavant. Tal com ja vam comentar a la comissió consultiva, l'objecte de la present modificació puntual del pla especial urbanístic és realitzar un ajust en la configuració d'una parcel·la final per adequar-la al nou ús d'oficines per l'administració pública. Aquesta modificació consisteix en alinear tota la longitud de la parcel·la 1 qualificada d'equipaments comunitaris i dotacions amb el límit de la parcel·la confrontant pel nord-est. D'aquesta manera s'aconsegueix una regularització de la proposta que harmonitza més amb l'entorn, que les façanes es veuen contínues sense reculades, oferint una planitat en el propi, bueno, que el propi plantejament ho demana. Tot això sense afectar la configuració de la zona verda que situa al seu front, tenint en compte que es modifica només una petita superfície. La superfície de cada parcel·la és la mateixa en el planejament vigent i en la present modificació puntual del pla especial urbanístic. Es tracta, per tant, de modificar la seva configuració urbanística adaptant la qualificació urbanística d'una superfície de 34,70 metres quadrats de tal manera que es pugui construir l'edifici d'oficines sense desvirtuar la configuració de la zona verda a la qual té el front. Doncs gràcies al Partit Popular. Favorable. Bueno, això s'ha presentat, crec, a les comissions consultives. Entenem que és una modificació molt lleugera, per tant, doncs, favorable. Gràcies, Ciutadans. Sí, estem d'acord amb aquesta modificació i favorable. Gràcies, PSC. Favorable. Esquerra Republicana. Favorable. Convergència. Favorable. Entenem que el govern també queda aprovada per unanimitat. La segona és aprovar la segona proposta d'acord de la Comissió de Govern és aprovar i acordar elevar la proposta de candidats a la Medalla d'Honor de Barcelona 2016 individual i col·lectiva. El govern farà la presentació. Sí. Senyora Esther Pérez. Bueno, en primer lloc, dic que no desmereixem a cap de les altres entitats que estan treballant, col·lectius que treballen en favor dels altres, que n'hi ha molts, i que no, només tenim dues medalles en aquest cas per presentar. No? La candidatura nostra és una individual i una col·lectiva. La proposta de candidatura individual és pel Josep Maria Domingo, del Centre Social de Sants, com a mostra d'agraïment al treball que des dels anys 70 està realitzant al servei dels interessos i les necessitats dels veïns i veïnes dels barris, dels nostres barris. Entenem que el seu caràcter és tranquil, que és conciliador i que això ens ha ajudat molt a quan hi ha hagut alguns conflictes, però també té un esperit crític i és un defensor dels interessos col·lectius que va saltar la primera línia del moviment veïnal a través de la Comissió de Veïns de la Bordeta i Centre Social de Sants. Especialment amb els conflictes urbanístics, repeteixo, el seu diàleg constant amb els diferents actors d'aquests conflictes i amb l'administració doncs ajuda a desencallar i sempre, gairebé sempre, amb un resultat positiu per tots. És un puntal imprescindible en el nostre moviment veïnal, és potent, és lluitador i assenyat i bueno, creiem que és un acte imprescindible en els nostres barris i per tant doncs, per això el proposem com a candidat individual. Dir abans de passar a la segona candidatura que a la Medalla d'Honor de la ciutat o aquests premis que s'otorguen així com més oficials es donen sempre com a agraïment a la tasca feta i per tant sempre acostumen a ser entitats o col·lectius o persones amb una llarga trajectòria, però també s'ha donat casos en què s'han donat per impulsar una tasca malgrat que l'entitat que l'ha pogut rebre doncs, hagi tingut doncs una trajectòria més curta però amb molta força. És aquest el cas de la taula de dones de la Marina. Entenem que, com s'ha dit moltes vegades, aquestes medalles han de servir per difondre actituds cíviques, valors democràtics i fomentar l'associacionisme i la participació ciutadana. I creiem que aquest any i mig que porta la taula de dones de la Marina ha demostrat que el treball, sobretot la manera com han treballat, doncs es mereixen a aquest premi, aquesta candidatura que presentem. Molt poques vegades es reconeix el treball en defensa de les dones. En aquest cas no és només perquè treballen en defensa de les dones, sinó per com ho treballen, primant
el valor del diàleg, del respecte, de la tolerància per damunt de les diferències que tenen, i podem assegurar que hi ha moltes visions de la defensa de la dona en per l'edat, per circumstàncies que s'han viscut, i entenem finalment que reconeixem la llarga trajectòria d'algunes entitats que estan allà i que algú possiblement nomenarà, però que col·lectivament, i és aquí on tenen elles la força, i és on han fet aquest salt qualitatiu que fa que des de l'equip de govern entenguem que s'ha de proposar la seva candidatura per la medalla d'honor. Doncs gràcies. Partit Popular. Bé, li donem suport. De fet, la consellera Esther, doncs, jo crec que s'ha oblidat de dir que això ha estat per unanimitat. La proposta partia de l'equip de govern, però que ha estat per unanimitat. I bé, i el Josep Maria Domingo no cal descobrir-lo, tal com ha dit l'Esther, té una trajectòria dilatadíssima als nostres barris. I bé, doncs jo crec que és una persona que, amb la qual ideològicament pots estar o no d'acord, però tal com ha dit l'Esther, té un gran tarannà dialogant, i jo crec que és mereixedor d'aquest premi, sobretot doncs, pel bagatge que té al darrere de 40 anys de lluita veïnal. I la taula de la Marina, la taula de la dona de la Marina, doncs, tal com ha dit la consellera Esther, doncs, també estem d'acord. Potser n'hi ha entitats doncs, que tenen també un bagatge doncs, molt més llarg, però el fil conductor de la proposta, i que al final ens ha acabat de convèncer, doncs és veritat que és per impulsar i s'ha de destacar, tal com se'ns ha comentat i hem pogut doncs, veure també doncs, al llarg d'aquest any i mig, doncs, que esteu treballant per un fil comú, doncs, entitats doncs, que teniu punts de vista doncs, també de defensa de les polítiques de dona i de la dona doncs, molt, molt diverses. I jo crec que això doncs, és el bagatge doncs, fonamental que teniu, a part també de l'actiu de les moltes entitats que hi sou al darrere. Doncs bé, doncs, torno a dir, doncs, amb les discrepàncies o no ideològiques doncs, que podem tenir tots, doncs, creiem doncs, que és una molt bona proposta, i crec que al final, doncs, tal com que deia, doncs, doncs, per unanimitat, i jo crec que això és l'important, i moltes felicitats per tots dos. Doncs gràcies, CUP. Estem totalment d'acord amb les dues propostes de la medalla i compartim plenament l'argumentació que ens ha compartit l'Esther abans. Gràcies, Ciutadans. Sí, bueno, ja José Antonio ha adelantado que és unànime, per lo qual el voto és favorable, però bueno, des del Grupo Municipal de Ciutadans votem favorablement a la concessió de les medalles tant al senyor Josep Maria Domingo com a la taula de dones de la Marina. Somos un grupo municipal nuevo, cada día conocemos un poco más los barrios del distrito, su gente y sus asociaciones y entidades. Al señor Domingo lo conozco desde el primer día que coincidí con él en una reunión y me consta que es una persona trabajadora y respetada en todo el barrio. De hecho, es vicepresidente del Consell de Barri de Sants. Respecto a la taula de las donas, creo sinceramente que la sociedad tiene una deuda pendiente con las mujeres. El reconocimiento al trabajo de las mujeres que integran la taula, que a su vez forman parte de distintos colectivos de mujeres que llevan años trabajando en los barrios de la Marina, merece todo nuestro apoyo. Así que felicidades. Doncs moltíssimes gràcies. PSC. Sí, ja s'ha dit, estem d'acord. I a més ens alegra que una vegada més en el districte les medalles siguin per unanimitat, sempre ha sigut així i crec que és molt bo que ho sigui. Ja ho heu dit tot, la taula de dones porta poc temps treballant comparat amb moltes altres entitats del districte, però a vegades no és tant el temps sinó la feina que es fa i lo difícil que és engegar-la, i d'aquí la importància i el reconeixement per aquest impuls. I el Domingo, pues ja s'ha dit moltes coses, no en diré més perquè coneixent-lo us posaria vermell, i només afegir que li estem donant la medalla a un dels grans tècnics d'urbanisme d'aquest Ajuntament. Ha vist passar governs, ha vist passar regidors, ha vist passar alcaldes, i un dia haurà de fer un llibre d'urbanisme del districte i potser de la ciutat. Moltes gràcies a Esquerra Republicana de Catalunya. Bé. El nostre posicionament, m'agradaria que fos un aplaudiment als dos proposats, el Domingo i la taula de dones que estan aquí. I ja està. Ens ho has pres. Ens ho has tret.
Molt bé, doncs, Convergència. És una proposta de recolzament unànime, per tant, hi estem totalment a favor i hi donem suport. Destacar doncs, el grau de complicitat que hem tingut aquests anys amb Josep Maria Domingo, que s'ha agraït i que en diferents situacions ens ha ajudat doncs, a tirar coses endavant i per tant el seu compromís diguéssim, doncs, amb el barri és inapel·lable, és indiscutible i és important doncs, que anem donant doncs, reconeixements a persones doncs, que són referents i que l'altra gent que va pujant a diverses entitats o veient doncs, hi puguin anar emmirallant per seguir una mica el seu camí. Així mateix també la taula de mans de la Marina, tot i ser una mica doncs prematur, perquè porten només un any de vida, no? En marxa, a dins hi ha entitats doncs, que porten dècades treballant per les dones, com pot ser l'Àncora, i per tant doncs, entenem que és una bona manera de que es pugui visualitzar més la feina que estan fent a la Marina i que això pugui beneficiar doncs, el barri mica en mica més. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo també com a presidenta em voldria sumar a aquestes felicitacions. Jo crec que són merescudíssims reconeixements en tots dos casos. En un cas una trajectòria segurament més llarga però molt intensa i a un altre doncs, una trajectòria més curta però en aquests moments difícils endegar nous projectes doncs, també és molt meritori i estic convençuda que també és un reconeixement molt i molt merescut. Per tant, moltíssimes felicitats i ens tornarem a veure el dia del lliurament d'aquestes medalles i segurament ho podrem encara celebrar un altre cop amb més intensitat. Doncs moltíssimes gràcies. Passem, bueno, ha quedat aprovat per unanimitat, és evident. Passem a la part d'impuls i control amb les diferents proposicions o declaracions de grup, començant pel grup de Convergència i Unió, que fa una proposició sobre el pla del paral·lel. Li passo... Ha estat transaccionada aquesta? Ha estat transaccionada. Bé, doncs ha estat transaccionada. Els diferents grups tenen a la seva disposició el text transaccionat. Bueno, a veure, si els hi ha lliurat, el tenen els diferents portaveus, els diferents grups? Sí. Doncs pot defensar-lo el portaveu de Convergència? Endavant. Bé, abans de començar, simplement recrear els canvis que hi ha a la proposta, la transacció que hem fet conjuntament amb Barcelona en Comú, amb el Govern i amb Esquerra Republicana. Del punt 1, doncs, que les mesures doncs, que demanem que es liderin i que es posin en marxa s'incloguin dins el PIM de 2017. I del punt 3, canviem el termini de 4 mesos perquè també aquesta obra dels extrems s'inclogui doncs, en el PIM del 2017. Aquesta proposició doncs, ve de lluny perquè ja vam portar a diferents plenaris amb trossets separats, diguéssim, part d'aquesta cosa que avui esmentem. Per una banda tenim el tema del pla d'usos. El pla d'usos el vam aprovar fa un any, al març del 2015, aprovació inicial i segueix aturat. No hem tingut cap tipus d'informació al respecte, no hem tingut cap tipus de retorn, no sabem què vol fer el govern, què no vol fer. Esperem que ens reuneixi algun dia i ens expliqui doncs, com acaba això i és important doncs, que et pugui tirar endavant i que es pugui desbloquejar aquest procés perquè hem de recordar que el dia 26 de setembre del 2016 la suspensió de llicències s'acaba. Per tant, si no som capaços d'aprovar un text definitiu pel pla d'ús del Poble Sec abans d'aquesta data, ens trobarem que durant 3 anys no podrem actuar al barri en aquest sentit. Per tant, és important doncs, que tinguem una mica de celeritat en aquest tema i per això us demanem doncs, que en 2 mesos, com un termini màxim, doncs, puguem tirar això endavant. Per altra banda, hi ha molts temes pendents del pla paral·lel que van lligats a l'inici del pla que vam executar com a Convergència. Hi ha un tema del pla d'ús del paral·lel mateix, una ordenació singular de terrasses del paral·lel. També estem parlant d'acabar la fase 2 del col·lector del paral·lel, que aniria per Vilà-Vilà i endavant. I, a més, el que volem fer constar és, com ja vam demanar i com es va negar des del govern, que es pugui reunir doncs, formalment amb els veïns, amb les entitats, amb els partits polítics, se'ns expliqui quin rumb es vol agafar amb el pla paral·lel, en quin sentit, en quins tempos es volen executant
I nosaltres, tot i així, l'instem, més enllà del que el govern doncs, pugui planificar, a mantenir-se doncs, amb el pla marcat, amb un pla doncs, que, més enllà del conjunt d'entitats que estava a la taula, concretament el que ens afecta com a districte, que és el Poble Sec, tots hi estan d'acord en tirar-ho endavant, sense oblidar dels altres barris de la Ciutat Vella o de Sant Antoni, el que és el Poble Sec està d'acord en que s'ho tiri endavant i, per tant, com a districte, hem de defensar doncs, les entitats i veïns dels nostres barris i posar-nos al davant de les seves reivindicacions, fent que això sigui possible doncs, tant d'hora com sigui possible. I això és tot. Doncs gràcies, Partit Popular. Li donem suport. CUP. Bé, nosaltres pensem que un pla paral·lel, tal com es va plantejar i es va tirar endavant, correspon a una concepció de model de ciutat que no defensem nosaltres. La remodelació del paral·lel que va iniciar el govern de Convergència es va fer sense tenir en compte la realitat dels barris de Ciutat Vella, Eixample i Sants Montjuïc, obeint segurament a criteris urbanístics que tenen més en compte el turisme que el veïnat. Aleshores, creiem, de fet, creiem que potser s'hauria de revertir part del que ja s'ha fet en el paral·lel. Ja sé que és fort, però perquè no tot el que es va fer allà la gent està contenta. Entre altres coses, aquelles si nocturn, etcètera, etcètera. Per la qual cosa, no només demanaríem o estaríem d'acord amb ampliar la plantilla, sinó en ampliar l'horari i que es fessin torns, evidentment, i que hi hagués agents cívics també per la nit. Com he dit al principi, es votem a favor. Doncs gràcies. Convergència. Votarem favorablement. Els agents cívics és una mesura que nosaltres mateixos vam portar com a govern en el seu moment fa en aquests passats 4 anys. Que de tot el seu èxit vam ascendre a la ciutat, o sigui, per tant va ser una cosa que com a Convergència vam fer extensió als districtes i entenem que és un fet positiu doncs, que puguem doncs, fer un control i un ajut, diguéssim, no? En pràctiques de civisme a molta població doncs, que de vegades no sap en quins moments s'ha doncs, de comportar d'una manera o d'una altra. No? Per tant, doncs, aquesta ajuda mitjançant els agents cívics és positiu i també podem d'alguna forma rebaixar una mica la pressió en tasques que potser la Guàrdia Urbana no hauria de tocar o no hauria de fer. A més, responent a l'Albert d'Ausedes, el portaveu, dir-li que almenys el districte, quan ho vam fer nosaltres, sí que ja hi havia agents cívics per les nits, és un tema de petició demanda, és a dir, tu com a govern, com a institució política, li demanes que les hores que hagi de fer doncs, es concentri en un període o en un altre. I, per tant, no sé si la ciutat es fa igual o hi ha un criteri diferent, però en tot cas és una cosa que aquí el districte almenys es feia. Molt bé, doncs gràcies per part de Barcelona en Comú. Bé, nosaltres també ja estem d'acord. De fet, en el districte ja tenim aquests agents cívics, com heu dit, i preveiem amb els pressupostos aprovats augmentar també la plantilla. Igualment, comentar que els agents de BCM sembla ser que són uns agents més dedicats al que és el tipus policia turística i que els agents civils que ens consta del districte doncs és això, més per temes de civisme i de convivència. Ho dic perquè clar, i a vegades pot portar confusió. Simplement també afegir que en el PAT, en les propostes que s'han fet en el PAT, hi ha també l'aplicació del model de proximitat de la Guàrdia Urbana i ha quedat recollit aquestes propostes que ha fet la ciutadania. Doncs també a favor, per tant, vol... Endavant. Sí, bàsicament per agrair a tots els grups el seu suport i a la CUP entenc que de les intervencions dels companys entenc que han quedat els dubtes resolts. Els agents cívics no són Guàrdia Urbana, són doncs, agents que informen per tal de garantir la convivència i el text és el mateix, per tant entenc que no hi havia problema. En qualsevol cas, si vols en parlem quan vulguis. I agrair a tothom el seu suport. Gràcies. Doncs gràcies, queda també aprovada amb el vot favorable de tots els grups, llevat de la CUP Capgirem, que sí que no està capgirant el resultat, però sí que la votació respecte a la resta. Passem a la proposició de declaració del grup municipal del PSC. Endavant.
Gràcies, regidora. Perdó, aquesta sí que ha estat transaccionada, sí. I als diferents grups els hi ha fet arribar el text nou abans de començar aquest plenari. Sí? Gràcies, regidora. La proposició que plantegem avui neix a partir d'una necessitat que tenim al nostre districte i a tota la ciutat. La crisi afecta gran part a la població i concretament a les persones excloses del circuit laboral i majors de 45 anys. Per altre cantó, ens trobem davant d'un gran nombre d'espais públics, espais verds, parcs, places i d'altres, on el manteniment és cada dia més important, donat que també hi ha una gran concurrència de persones. Per altre cantó, tenim Barcelona Activa, responsable d'impulsar el desenvolupament econòmic de la ciutat, executant polítiques d'ocupació diversificada i de proximitat. Considerem que estem davant d'una oportunitat que no es pot desaprofitar i es pot cosir aquestes dues necessitats aprofitant per sumar sinergies i fer, per un cantó, que la gent desocupada pugui tenir una feina i cobri les seves i pugui cobrir les seves necessitats econòmiques i d'altres, mantenir els espais públics en bones condicions, fent vigilància, neteja, en definitiva responsabilitzant-nos d'allò que també els pertany. Per tant, atès que la crisi afecta a gran part de la població dels nostres barris i a tota la ciutat i que afecta més en gran mesura a termes d'atur i precarietat laboral a persones de més de 45 anys amb estudis primaris i amb obligacions econòmiques i familiars, atès que Barcelona Activa ha estat pol d'iniciatives de reconegut èxit ajudant a trobar feina, situant-se en el mercat laboral i reciclant-se en un gran nombre de persones. Atès que la col·laboració de Barcelona Activa amb el nostre districte podria pal·liar aquestes necessitats mitjançant plan d'ocupació, atès que el districte de Sants-Montjuïc està dotat de molts parcs i places públiques, en definitiva on el manteniment és necessari i a la vegada és deficient en molts casos, d'acord amb el que estableixes el reglament, plantegem la següent proposició de declaració. Instar el govern del districte que engegui programes de plans d'ocupació amb programes de manteniment en els espais públics i d'altres, amb persones aturades i que poder ser aquestes siguin dels barris del districte de Sants-Montjuïc. Gràcies. Gràcies, consellera. Partit Popular. Estem totalment d'acord amb la proposició. Gràcies. CUP? Doncs em sap greu, però també tenim pegues. Avui és el dia. A veure, nosaltres no trobem normal que Barcelona Activa funcioni sempre com una ITT, que continuï sent proveïdora de mà d'obra barata i precària a les subcontractes a l'Ajuntament. No pot ser. És un tema que ens preocupa molt. Ja ho hem comentat abans amb el tema de l'Open Camp. Estem parlant de contractes de 6 mesos. No donen dret ni a l'atur ni a res. És cert, o sigui, la preocupació és lloable, una preocupació per l'atur que tenim al districte i tot Barcelona. Però per què no mirem una altra forma d'enfocar-ho? Perquè si realment es pot millorar el manteniment dels parcs, per què no s'intenta crear ocupació estable? Simplement, preguntem, per què han de ser sempre 6 mesos de pagat? O sigui, ho sentim molt, però ens posarem en contra. Bé, doncs, en contra, Ciutadans. Nuestro voto, como no podía ser de otra forma en esta propuesta que plantea el Grupo Municipal del PSC, es favorable. Estamos totalmente a favor de la creación de planes de ocupación. Según los datos de diciembre de 2014, el número de desocupados en general, en nuestro distrito eran 12.139. Añadiríamos que no fuesen solo planes de ocupación, sino en la medida de lo posible también de formación. Y aquí quería hacer una sugerencia que no va a hacer falta porque se ha sido recogida en la transacción, porque queríamos indicar de alguna forma que se intentase ser imaginativo y que estos planes no fuesen solo para el mantenimiento de los espacios públicos. Bueno, en verdad, la parte transaccionada va en este sentido. Y, por último, deseo que si se confirman los rumores de que el PSC entra a formar parte del equipo del Gobierno municipal, facilite la creación y puesta en funcionamiento de estos planes. Doncs, gràcies, Esquerra Republicana. Sí, gràcies, presidenta. Certament, tot i que les previsions semblen indicar que en l'últim any l'índex d'atur ha disminuït, aquest ho fa a partir d'un mercat laboral cada dia més precari.
ja que el 86% dels contractes són temporals i el 52% dels aturats són de llarga durada. Barcelona, doncs, segueix sent una ciutat de dues velocitats i això ho podem veure amb els diferents indicadors com l'escletxa digital, l'índex d'aturats o la renda familiar per barris. Així ens trobem que si el 100 és la mitjana de la ciutat, al districte estem al 76%. En definitiva, la crisi el que ha fet ha estat aprimar la classe mitjana i ha fet créixer les classes baixa i molt baixa i també la classe molt alta. I com deia, doncs, seguim tenint una Barcelona molt polaritzada socialment. En qualsevol cas, el que cal és pensar en mesures de base, de suport al teixit productiu real de la ciutat, com són també doncs, les pimes, els autònoms, les empreses i les empreses d'economia cooperativa, social i solidària. Així, aquesta proposta ens sembla un bon primer pas, sempre i quan es garanteixi la inserció laboral posterior, per tal de que no quedi com una mesura aïllada. No volem desaprofitar l'ocasió per dir que cal fer una reorientació estratègica de Barcelona Activa perquè la considerem una eina cabdal pel futur de la ciutat. Tenim una gran eina que ha fet una gran feina a la ciutat, però actualment trobem que té problemes d'enfocament. Per una banda, als serveis centrals hi arriben persones aturades amb un nivell formatiu molt més elevat del que es pressuposa. Per tant, serveis formatius i d'ocupació que no lliguen amb el que demanen els aturats i persones aturades de nivell formatiu més baix que no arriben a Barcelona Activa. I per això cal millorar la presència de Barcelona Activa també als barris i als districtes. I doncs, per tot això el nostre vot serà afirmatiu a la proposta. Doncs gràcies, consellera. Convergència? El nostre vot serà afirmatiu, però aprofitem per preguntar al govern si ens pot fer el retorn sobre el conveni amb Trini Jove, que en part també doncs, volia pal·liar aquest tipus de situacions que es posen avui. Gràcies. Barcelona en Comú? A l'última pregunta que ha fet el representant de Convergència, dir-li que ja vam comentar que el senyor responsable de Trini Jove ens va dir que quan estigués recuperat ell mateix ens cridaria per poder fer la valoració. Estem a l'espera que ho faci. En quant a la proposta, la votem a favor. Des del principi d'estar nosaltres en el mandat ja va haver-hi un pla d'ocupació, un primer pla d'ocupació amb 20 persones que eren del districte i pel districte, amb diferents tasques de manteniment de l'espai públic. Hi ha hagut altres plans d'ocupació d'altres categories també en aquest temps. És cert que no és la feina que tothom desitgem ni tenir ni poder ofertar, perquè també ens agradaria poder ofertar un altre tipus de feina més estable, però bueno, lliguem amb el que ha dit el regidor al principi de l'informe, que ja han sortit l'oferta de 1.900 llocs places vacants per poder cobrir, que és una oferta pública estable a l'Ajuntament. Després, també afegir que s'està treballant juntament amb empreses del barri en un circuit que també en Barcelona Activa ja està posant tot el seu saber perquè empreses del barri que necessitin, del barri o del districte, que necessitin personal, doncs vagin i demanin i vagin a Barcelona Activa i puguin des d'allà trobar el perfil que necessiten. I en 15 dies es va aconseguir que una persona de la Marina entri a treballar en un hotel del districte quan abans potser aquesta plaça hagués anat per tota la ciutat. Aquest esforç perquè els barris amb menys capacitat o menys ocupació doncs, es posin al mateix nivell que els altres l'estem duent i no ens importa esforçar-nos més, per tant l'acceptem. Doncs, PSC vol fer alguna... Gràcies, presidenta. Doncs bé, agrair a tots els que han votat a favor i crec que és una bona oportunitat que no podem desaprofitar. No obstant, lamento que la CUP s'hagi doncs, pronunciat en contra, però crec que és un primer pas, com s'ha dit, i si és important tenir feina, també és important aquests 6 mesos que possiblement Barcelona Activa els garanteix poder comptar amb una economia per poder doncs, pal·liar algunes necessitats. I lamento que ells no ho entenguin així, però crec que tant és important omplir la nevera avui com poder-la omplir d'aquí 6 mesos. Gràcies. Doncs gràcies. Efectivament queda aprovat amb tots els vots a favor, llevat de la CUP. Passem al següent, que en aquest cas la següent proposició, que és del grup municipal de Ciutadans. Lo primero que quiero manifestar que
Creo, pienso que hoy parto con ventaja porque me imagino cuál será el resultado de la votación, porque la propuesta no es nueva. En el pleno de diciembre ya se presentó y fue aprobada por unanimidad. Espero que hoy también sea así. La razón por la que vuelvo a presentar esta propuesta fue como consecuencia del Consell de Barri de Sants, tal como indico en los antecedentes de la propuesta, donde por parte del Gobierno municipal se concluyó que no se iba a corto plazo a tener la posibilidad de que los ascensores de la plaza de Sants se construyesen. Recuerdo que incluso hubo vecinos que plantearon la posibilidad de que sí que se hiciese un proyecto urbanístico de reforma de la plaza de Sants para así intentar motivar de alguna forma que se ve que la Generalitat de empujarla de alguna forma para que asumiese el coste de los ascensores. Me pareció tan rocambolesca la situación que fue cuando me decidí que, aunque fuese volver a incidir en lo mismo, pues creo que el barrio de Sants y los vecinos que usan la línea 1 y la línea 5 de la parada de metro de Sants, pues yo creo que tienen todo el derecho del mundo a tener el derecho a la accesibilidad, que es en principio lo que se persigue con los ascensores. De hecho, la propia información de Transporte Metropolitano de Barcelona dicen que del año 1992 las estaciones de la red de metro que se construyen o se rehabilitan garantizan la accesibilidad. Dice que continúan trabajando para hacer el metro más accesible para todo el mundo con la adaptación progresiva de las instalaciones, la implantación, bueno, y una serie de cosas. Del 2012 está… lo que quería dar a entender es que, según información de ellos, de las 156 estaciones de metro que hay en Barcelona, solo 16, carecen de ascensores. Y una de ellas es la de Plaza de Sants, tanto en la línea 1 como en la línea 5, o sea, sea en 2. Y en el distrito también estaría la Plaza de España, pero bueno, aquí más quiero incidir en el tema de la Plaza de Sants. Entonces paso a leer la propuesta. Es constante la reivindicación tanto vecinal como de entidades de la adaptación de la parada de metro de Sants, línea 1 y 5, mediante la instalación del ascensor que permita la accesibilidad de todo usuario a este medio de transporte. Este tema fue tratado ya en el pasado Consell Plenari del distrito, de 8 de octubre de 2015, a través de una proposición de uno de los grupos municipales que integra este Consell, y su posterior seguimiento en el Consell Plenari de 2 de diciembre de 2015, donde se informó que ya había instado el Ayuntamiento a enviar la reclamación al departamento correspondiente de la Generalitat. A la vista de la información facilitada por el Gobierno del Distrito en el Consell de Barri de Sants, celebrado el pasado 7 de abril de 2016, como respuesta a la pregunta de un vecino de la negativa de la Generalitat de Cataluña a asumir el coste de la obra de instalación del ascensor que garantice la accesibilidad al metro, argumentando falta de liquidez, desde el Grupo Municipal de Ciutadans entendemos que este Consell de Distrito no debe aceptar sin más esta negativa por el argumento facilitado, sino que debe de mantener una actitud de constante reivindicación de esta justa demanda, ya que, bueno, la información que he dado antes del año 1992 era obligación de la TMB garantizar la progresiva adaptación de las estaciones. Por lo que proponemos que el Pleno de Distrito eleve de nuevo al Ayuntamiento la prioridad de instalación y puesta en funcionamiento del ascensor o ascensores necesarios para facilitar la accesibilidad de los usuarios del metro de las líneas 1 y 5 de la parada de Plaza de Sants. Y en este sentido se hace mismo un punto prioritario en las conversaciones que el Ayuntamiento de Barcelona realice con el departamento correspondiente de la Generalitat de Cataluña, al ser esta la administración competente en la construcción de dicho ascensor. Gracias. Moltíssimes gràcies, Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Doncs li donarem suport. De fet, nosaltres hem presentat en el passat mandat dia aquest, ens sembla recordar precs, proposicions, seguiment de proposicions. La contestació sempre ha estat la mateixa.
que el projecte executiu està fet però que no hi ha diners. Amb la qual cosa, només afegir amb el que comentaven els companys de Ciutadans, ells parlaven, parlàveu de l'ascensor o ascensores. Nosotros, además, alguna otra vez que hemos presentado también alguna propo y algún PREC, añadíamos el tema de la adaptación también, de hacer accesible la conexión que hay entre la línea 1 y la línea 1 roja y la línea 5 azul, ¿de acuerdo? En la parada de metro de Plaza de Sants. Es lo único que añadiríamos pues, a esta proposición de la instalación de uno o dos ascensores. Y bueno, y en el tema, y por supuesto estamos de acuerdo que se vuelva a incidir en el ayuntamiento y que en las conversaciones con territorio y sostenibilidad, departamento de Generalitat que le corresponde, de la misma manera que en el mandato anterior se hizo la del Popla Sec, una muy buena obra, pues se pueda afrontar esta. Doncs gràcies. CUP. Aquesta proposta, crec que és extensible tot allò que implica l'accessibilitat universal, és una demanda que ja porta temps fent-se l'Ajuntament, com la Generalitat, sense obtenir resultats. Nosaltres també creiem que és necessari avançar en aquest camí i de forma urgent en els accessos a les estacions de metro més concorregudes. Tot i això, som escèptics en que aquesta actuació es dugui a terme veient el cas que s'ha fet fins ara. D'altres formes, votarem a favor d'aquesta proposició. Uf! PSC. A favor. Esquerra Republicana. Prenem nota de l'estratègia de Ciutadans per garantir que t'aprovin una proposició, número 1. I l'altra, doncs que encara que entenem que redundant, segurament ens hem de fer passats, tot i que interpreto que el govern aquest mandat ja el teniu. Però vaja, insistim, per tant li donem votem a favor. Gràcies. Convergència. Favorable. I Barcelona en Comú. Està clar que és favorable, estem d'acord. Quan exigim l'accés a la mobilitat al barri de la Marina, l'estem exigint per tots els barris del districte i per totes les persones que configuren els nostres barris. De fet, com a proposta d'actuació en el PAT, hi ha amb aquestes mateixes paraules molt similars, que és exigir l'accés a la mobilitat i consten les propostes de l'ascensor al metro perquè ningú s'oblidi, encara que en els pressupostos ja estan recollits, però una part. Però sí que m'agradaria, com he dit també altres vegades amb el tema del metro, que aquí hi ha grups que estan també al Parlament i que allà a vegades s'obliden de demanar tan insistentment aquests problemes de mobilitat on tenen les competències i demanar-los de manera prioritària. Per tant, a mi m'agradarà veure en els debats de Parlament que hi hagi i que també surtin aquests temes de la mateixa manera que ens l'estan demanant que insistim nosaltres, però completament d'acord. Molt bé, doncs queda aprovada per unanimitat de nou aquesta proposta. Endavant. No, solo quería agradecer a todos los grupos el apoyo, aunque bueno, Jordi no... Bueno, la visión de Jordi no la comparto y lo que sí que le quería comentar que no es por ser pesado, yo creo que es por dar respuesta a los vecinos, que el Consell de Barri Sants me marcó. O sea, es como, sí, porque como, esto es un poco decir a los vecinos que las quejas que los Consell de Barri aquí también se trasladan. Y yo hoy me siento voz de los vecinos que quieren este ascensor. Simplemente era eso. Ángel, sí que és fer-se passat. Ara que no hi ha veïns, sí, el metro... Ei, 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 ei. No es pot, ara ja està. Bueno, ja, en tot cas, el seu torn, si li toca, però jo crec que millor ho deixem ja aquí. Passem... bueno, queda aprovada, com ja he comentat. Passem a la proposició de declaració del grup municipal de la CUP. Bé, es tracta d'una proposició que vam transaccionar, ja us hem informat abans, perquè bàsicament l'essència és la mateixa, va de contaminació. Nosaltres no sabíem que hi havia uns mesuradors de contaminació a la zona portuària, per tant, partíem de la base que hi ha un tipus de contaminació molt greu, que afecta molt a la població i que en tot persona no n'hi havia. Aleshores, hem canviat una mica l'estructura, però bàsicament és el mateix.
la passaré a llegir. Estudis recents indiquen que l'aire de Barcelona conté 25 micrograms de PM10, són unes partícules en suspensió, una cosa molt tècnica, aquí hi ha companyes que ho podien explicar millor que jo. Són un tipus de partícules molt petites que són molt perjudicials per la salut. Les PM2,5. O sigui, ja, l'Organització Mundial de la Salut estableix que a partir dels 10 micrograms per metre cúbic ja generen efectes perjudicials i en principi Barcelona està bastant per sobre d'aquesta, o com a mínim una mica per sobre. Tenint en compte que la majoria dels contaminants són produïts pel trànsit general, o sigui, generat pel transport terrestre, també pel marítim i per l'aeri. Al nostre districte hi ha barris com els de la Marina, que està fronterera amb el port, travessada per artèries de trànsit regulat i no té metro, per la qual cosa pot elevar els nivells de contaminació atmosfèrica i en particular el de les partícules. Vull dir, a l'agafar el cotxe, que es contamina més. Aleshores, atès que el districte, els punts de mesurament de partícules PM2,5 actuals estan concentrats a la zona portuària, que és el que hem descobert, creiem que per aquestes peculiaritats del barri de la... del Partit Popular, debemos de diferenciar en un principio la actuación de la, ante la ocupación de inmuebles de titularidad municipal del caso de las personas en riesgo de exclusión social, como familias con niños o personas a su cargo que hayan perdido su vivienda. Estas deberían ser realojadas garantizándoles unas condiciones de vida saludable y para esto debería de existir un parque de viviendas sociales para cubrir las necesidades reales de estas familias. Pero cuando se ocupa de manera ilegal un edificio de titularidad municipal, no se ocupa un edificio que es propiedad de un gobierno, sino del conjunto de los ciudadanos y ciudadanas de Barcelona. Es decir, se está privando de los ciudadanos de que estos edificios se destinen a los equipamientos que cada barrio necesita. Y añadiría que todos aquellos colectivos o entidades que están presentes en los barrios y que realizan o vayan a realizar actividades de ámbito social, cultural, de solidaridad, pueden y deben optar a que dentro del catálogo de equipamientos municipales que existan o puedan construirse o acondicionarse, les sea adjudicado el uso de uno de ellos. Que de forma transparente y pública y en igualdad de condiciones, todos estos colectivos o entidades puedan disfrutar de un espacio en estos equipamientos. Entiendo que esto debería de ser la función del Gobierno municipal y, en nuestro caso, del Gobierno del Distrito. Gracias. Gràcies. PSC. A favor. Esquerra Republicana. El fenomen de l'ocupació és heterogeni i respon a moltes casuístiques. I posar-ho tot al mateix sac segurament no és una bona manera de tractar-lo. No estem a favor de les activitats irregulars ni de les molèsties que es puguin derivar d'una ocupació, però que hem de ser capaços de diferenciar la motivació de l'ocupació i valorar-ne les molèsties que en cada cas es puguin generar. Com deia l'Àngel, caldria fer una feina preventiva amb seguiment de les persones que han patit un desnonament i també caldria que els concursos d'habitatge finalitzessin abans de les promocions d'habitatge social. Estem contents que el consistori actual apliqui el protocol de 2013 i segueixi les directrius que marquen les Nacions Unides, doncs entenem que cal fer una interpretació garantista de les lleis i no autoritària. Aquest aspecte respon a la diferència que cadascú tingui, el concepte que cadascú de l'estat de dret que tingui cadascú. És a dir, que estem d'acord amb que cal aplicar la llei, però sempre per resoldre problemes i no per crear-la de nous. Ergo, votarem desfavorablement. Gràcies. Convergència. Des de Convergència entenem que en els espais municipals ha de ser l'Ajuntament qui tingui la potestat doncs, de definir el seu ús. Per tant, votarem favorablement. I Barcelona en Comú. Nosaltres votarem en contra. És un tema recurrent en aquest districte. Jo crec que el dia que es deixi de plantejar ho trobarem a faltar fins i tot. I més recurrent en el cas del Partit Popular. Hi han dos premisses que no compartim. La primera, que hagin augmentat les ocupacions. No és veritat. Això no, aquest mantra que vostès repeteixen és fals. De fet, en el districte no s'ha produït encara cap ocupació.
El segon... La segona qüestió que feia referència al company d'Esquerra Republicana té a veure amb que és veritat que no tots els casos són iguals, compartim aquest criteri. Per vostès totes les ocupacions són iguals, tenen la mateixa finalitat i obeeixen a demandes il·legítimes sense suport veïnal i no és veritat. Cada cas és diferent. En molts casos es tracta de la reacció de ciutadans davant d'una situació que podríem qualificar d'exclusió de l'habitatge, una situació, diguem-ne, d'exclusió generalitzada, de vulneració, de discriminació de drets, a vegades inclús de ser una situació d'il·legalitat. L'abandonament, de fet, és una irregularitat. A nosaltres ens preocupa més per què es produeixen les ocupacions. Les ocupacions són un símptoma. Vostès assenyalen el dit, però l'important és la lluna. Per què no hi ha ocupacions als països nòrdics o als països on es garanteix el dret a l'habitatge? Doncs perquè no hi ha espais abandonats. L'estat espanyol és un dels que té més espais abandonats. Per tant, el problema és que hi hagin espais abandonats. Per aquest motiu, una de les primeres coses que nosaltres vam fer quan vam entrar al districte és voler saber quins eren els espais abandonats susceptibles d'ocupació, precisament per intentar evitar-los i mobilitzar-los, perquè aquest és diguem-ne, l'element pertorbador. I molts cops les ocupacions el que intenten és posar fi a aquesta situació d'abandonament. A nosaltres el que ens preocupa, i dic això també perquè en molts casos, i vostès ho saben, els equipaments, els parcs, els espais d'aquesta ciutat han sigut fruit prèviament d'ocupacions. I aquí en aquest districte en tenim molts casos, Cotxeres de Sants, Vapor Vell, Can Batlló, Parc de Can Sabater, ha sigut fruit de veïns i veïnes que s'han organitzat per reclamar, per exigir un ús públic, un ús social d'aquests espais. És veritat, vostè deia que no es pot privar els ciutadans d'espais que necessiten, però és que el problema és que molts cops es fan ocupacions d'espais abandonats. No és que s'estigui privant, és que no hi ha cap ús d'aquell espai. Per nosaltres l'important és, primer, les condicions de seguretat, segon, la convivència amb el veïnatge i, tercer, que siguin projectes oberts als barris. Per tant, s'ha de valorar aquestes circumstàncies que fan que siguin casos diferents. I una altra cosa molt important, que hem dit moltes ocasions, el principi d'oportunitat, el principi de proporcionalitat i el principi de congruència. L'ús institucional de la força és sempre, com saben vostès, un estat de dret, l'última opció, l'última ràtio, que només s'ha de vehicular, només s'ha de posar en marxa quan estan esgotades les altres vies de solució pacífica. I per això hi ha una sèrie de normes internacionals i estatals que, amb aquesta finalitat, exigeixen una observància d'aquests principis. La lògica és molt simple. Només s'utilitzarà l'aparell coactiu de l'Estat quan sigui absolutament imprescindible i quan no es provoqui amb aquest ús un mal major. Per això estem els que tenim obligacions públiques, per resoldre problemes, no per augmentar-los. I molts cops algunes intervencions el que fan és augmentar els problemes en comptes de solucionar-los. Per tant, s'ha de tractar amb tacte, intentant mediar, intentant, com s'ha explicat, aplicar els compromisos internacionals, la llei que el seu partit precisament ara ha recorregut i que és una llei que exigeix precisament als ajuntaments buscar alternatives habitacionals. No es pot fer desallotjaments de forma indiscriminada i arbitrària. Primer s'ha de veure quina és la situació, si hi ha una situació d'exclusió, si hi ha famílies amb nens, etc. I això és un canvi també substancial a l'hora d'enfocar aquests temes. I també, com li dic, el tema dels projectes. El cas de transformadors, que sap que s'ha produït un desallotjament a l'Eixample, té a veure amb un equipament llargament reivindicat pel barri i precisament l'ocupació, el que impedia, el que deia vostè, que en fes un ús als veïns i veïnes. I precisament per això, perquè no va haver-hi cap possibilitat de mediar amb les persones que l'havien ocupat i que a més no volien obrir les activitats al barri, per això precisament es va seguir d'una forma escrupolosa amb el procediment, a diferència del que es feia abans al passat, que es feia de forma expeditiva. Nosaltres vam fer tots els tràmits oportuns, els vam donar les possibilitats d'al·legar, de recórrer, i vam esgotar totes les possibilitats per mediar, perquè a més era un projecte que teníem temps per poder-lo executar, però no va haver-hi possibilitat de diàleg i d'arribar a una resolució diguem-ne satisfactòria amb ells, i per això va ser desallotjat. Per això, i acabo, la diferència
entre els companys de les CUP segurament és aquesta, que per ells segurament qualsevol ocupació és legítima independentment de l'ús que se'n faci i de la relació que tinguin amb els veïns, i per això alguns companys van criticar el cas de transformadors, i en el nostre cas i en el seu cas qualsevol ocupació és il·legítima i s'ha d'actuar de la mateixa forma. Nosaltres estem a un punt intermig, hem de valorar quin suport veïnal tenen, si té que veure amb una demanda veïnal, si té que veure precisament amb una exigència dels veïns en tornar a aquell espai pel seu ús veïnal. I per últim dir-li això, que per nosaltres els enemics d'allò públic no són els veïns o els joves que s'organitzen per ocupar aquests espais buits i en desús, i que per tant hi ha un incompliment de l'administració de mobilitzar aquests espais, sinó són els que fan negoci amb l'aigua, els que fan negoci amb la sanitat i els que s'enriqueixen molts cops amb les arques públiques, que vostè en el seu partit en coneix uns quants. Haig de dir-li que en principi eren 3 minuts, perquè aquí no està parlant com a regidor sinó com a Barcelona en Comú, per tant s'ha accedit gairebé 2 minuts. En tot cas, queda aprovada per 10... Queda, hem dit? Sí, aprovada, no? Rebutjada? No s'aprova. 10 en contra i 9 a favor. ¿Vale? En contra i 9 a favor. No queda aprovada. Sí, sí. Gràcies, presidenta. Bé, el regidor comenta que no s'han produït un increment d'ocupacions. Estava parlant, jo no em referia només al districte de Sants Montjuïc, sinó que em referia a la ciutat de Barcelona. El curiós, jo no sé si s'han incrementat, el que sí que és veritat és que s'ha passat que abans algú els hi pagava el rebut de la llum o de l'aigua i ara resulta que en algun cas els hi paguen vostès mateixos, no? I això està passant en algun districte, en algun barri de la ciutat. Jo he parlat d'edificis de titularitat municipal i vostès aquí doncs molt intel·ligentment han barrejat doncs persones que puguin estar en una situació d'exclusió social comparant-los en el mateix sac doncs amb la gent de Can Vies. Jo crec que no té absolutament res a veure. És més, quan va haver-hi una ocupació abans de que arribessin vostès, per cert, en el districte d'un edifici al barri de la Bordeta, el tocar Hostafrancs, d'acord? El carrer Hostafrancs em sembla que és. Jo mateix em vaig posicionar, quan alguna vegada se'm va tocar per la ràdio i amb alguna intervenció, em vaig posicionar a favor d'aquestes persones que no tenien que ser desallotjades. Estem parlant clarament de Can Vies. Potser ho hagués pogut fer la proposició doncs, més acurada i millor, i més concreta i millor feta, segurament. Però jo crec que barrejar ara persones d'exclusió social que puguin estar en exclusió social per justificar el tema de Can Vies i parlar aquí de dret internacional, és a dir, el que em diu vostè és que a les persones de Can Vies els assisteix el dret internacional. Els transformadors podem desallotjar, però en canvi aquí no podem. I li preguntaria també, regidor, és veritat o no que l'alcaldessa d'Anna Colau ha desnonat a persones en habitatges del patronat de l'habitatge? Doncs m'agradaria comentar-ho perquè, segons em diuen els meus regidors, l'alcaldessa Ada Colau ha permès que persones que habiten doncs, a vivendes del patronat de l'habitatge hagin estat desnudades. I per cert, és curiós, sembla vostè que estigui fent el discurs d'algunes de les persones que vostè va representar d'alguns dels encausats de Can Vies. I perdoni que li digui, perquè aquí no hi ha cap mena de negoci, eh? No, aquí no hi ha cap mena de negoci amb el tema de Can Vies. No, clar, puc parlar o no puc parlar, senyor regidor? Perquè em sembla que ha exhaurit bastant el temps. El que no pot fer és dir mentides. I em sembla perfecte que la presidenta en talli, però és curiós que després de tallar-me a mi no ha tallat a ningú doncs, en el plenari. Vull pensar que no... A veure, perdoni... Ja acabo. Acabi qualsevol cosa, i després el regidor per al·lusions, perquè no és per un perfecte, tema... Em sembla perfecte, però estic en el meu torn, no? En qualsevol cas, m'agradaria conèixer quin és el negoci ocult privat doncs dels promotors, m'imagino, privats, d'alguna renta corporació doncs que tenen l'edifici de Can Vies, que jo sàpiga era de Meto de Barcelona i ara és de l'Ajuntament. Simplement, potser hagués pogut fer, torno a dir, doncs molt millor la pregunta i els hagués anat pitjor per vostès, encara que haguessin votat igual, perquè tant se n'adona, a vostès, per cert, però en qualsevol cas, negoci, no hi ha cap ni un, ja estem parlant d'un edifici de titularitat municipal
i aquestes persones, vull dir, afectat per un pla urbanístic àmpliament consensuat, i el que haurien de vostès és d'executar-lo. I ara sí que acabo. Per cert, aquesta capacitat doncs, tan bona que han demostrat doncs, amb el tema de transformadors, que de buen rollito entén o no que aquesta gent ha aconseguit marxar, doncs espero també doncs, que l'apliquin aquí a Can Vies i quan ens convoquin doncs, amb aquest monogràfic, que per cert, alguns de vostès, per exemple, conseller tècnic, encara suposo que s'està preguntant el per què es demana aquest monogràfic i vostè quan va arribar a la reunió es sorprenia que aquest tema sortís, doncs bé, doncs espero que, per cert, el tic-tac de la reunió de Can Vies ha començat, perquè aquesta reunió la vam tenir fa 8 dies, és a dir, que només li resten a vostè 6 dies i mig per posar data, que espero que sigui abans de l'estiu, com d'altres doncs, reunions que queden pendents. I esperem que de buen rollito, doncs això, aquesta gent puguin marxar, potser, com deia el company Àngel, doncs en un altre lloc, si no tenim cap mena de problema. Si és que jo no els desitjo cap mena de mal a aquests senyors, simplement el que els dic és que han de marxar perquè el bé veïnal, no el bé que fan ells doncs, en el barri, perquè la majoria de la gent i de les activitats són gent de fora, encara que n'hi ha aquest mantra de que fan activitats pel barri, etcètera, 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 doncs bé, esperem que el buen rollito i amb els interlocutors que amb els que vostès s'arrodegen, doncs esperem doncs, que això acabi com té que acabar, marxant aquesta gent, fent doncs, l'execució del pla urbanístic i al final, doncs, buen rollito, tots feliços i ens anirem a fer unes birres. Sí, per al·lusions vol contestar el regidor, però simplement per al·lusions. Per clarificar, perquè ha sortit en diverses ocasions, no parlarem ara de Can Vies, el pròxim cop ja li dic, si vol fer una proposta o explica... No, per al·lusions. Digues que no s'ha advocat i ja està. No, em deixa... Bueno, a veure, una cosa, vostè, malgrat que allò és molt del sistema, és bastant antisistema, perquè fins que no se salta la norma i la regla cada dia, no para, va dient per últim, fins que se ho salta, o sigui, li dona un cert morbo. Per tant, li prego que pari, doncs, perquè fa estona que ha passat el seu torn i ho sap perfectament. Simplement, per al·lusió, simplement aclarir que no he respost Can Vies perquè la proposició no anava sobre Can Vies. He parlat molts cops amb vostè i amb la resta de veïns sobre Can Vies, no tinc cap problema, i segurament el pròxim cop en tornarem a parlar i no estarem d'acord, vostè i jo, segur, però avui no ho he fet perquè em plantejava una qüestió de criteri general i li he explicat el criteri general d'aquest Ajuntament. Dit això, simplement per matisar, bueno, per aclarir, perquè vostè pot opinar el que vulgui, el que no pot dir són coses que no són certes, jo em veig obligació de corregir-li. Jo mai he sigut advocat de Can Vies, ja ho he repetit en moltes ocasions. No he sigut mai advocat de Can Vies, no he portat a cap persona imputada a Can Vies. A part que ja no sóc advocat ara, i podria haver-ho sigut, no tindria cap problema, perquè sóc advocat penalista, però resulta que no és veritat, d'acord? D'acord, deixem-t'ho aquí perquè era simplement per al·lusions, però hem de tenir en compte que estem davant d'una proposició que és un debat que es planteja no entre govern o regidor i algú, sinó entre els diferents grups municipals, per tant, jo els hi prego que doncs, ensenyim tots, ens posem el barret de grup municipal i actuem senyint-nos els temps corresponents. Per tant, en tot cas, queda rebutjada, com hem dit. I passem a la part de precs i preguntes. El primer prec és plantejat pel grup de Convergència. El prec que presentem té a veure amb els habitatges del carrer Burgos. Això es tracta de la gestió urbanística de la tercera fase de la cobertura de les vies de Sants. A l'última comissió de seguiment de les vies es va presentar ja doncs, una mica l'esquema que hi havia al respecte d'aquest procés, però tot i així nosaltres el que volem és que hi hagi un calendari i que es pugui clarificar de cara als veïns afectats que hi viuen doncs una sortida el més ràpid possible doncs, d'aquests habitatges i una solució al respecte. Per tant, llegir el prec és que el govern del districte accelerir el més aviat possible i faci públic en un termini de 2 mesos el calendari d'expropiació i desallotjament dels habitatges afectats del carrer Burgos, garantint en aquest procés la tutela, acompanyament i reallotjament de les persones que hi viuen per part de l'Ajuntament. Això inclou que en aquest mentrestant, que és important, en què els propietaris esperin ser expropiats, s'envien també inspectors a comprovar l'estat d'aquests immobles per assegurar que la gent que hi viu ho pot fer en condicions dignes. Gràcies per part del govern. Des del govern no podem acceptar aquest prec, tot i estar treballant ja en ell, per una qüestió d'impossibilitat de complir el termini que marca.
és tècnicament impossible complir-lo i no volem prometre coses que no puguem complir. És un procés llarg, amb molts implicats, i no volem córrer i fer les coses malament. Tot i això, com ja vostè mateix ha comentat, el dia 27 vam fer la comissió de seguiment al respecte i vam fer públiques les nostres intencions on vam marcar les diferents fases dintre de la fase 3. I ens agradaria el més aviat possible començar a calendaritzar-ho. Però no podem assegurar i mantenir aquests 2 mesos que ens exigeix. A més, volem afegir, com tots eren presents i ja saben, que vam sortir amb el compromís de visitar totes aquelles finques que estiguin en mal estat i donar possibles solucions. Convergència? Simplement que es posin les piles i que escurcin el més aviat possible aquests terminis i no esperin doncs, que vagin passant els mesos i que ho tinguem això a l'aire. Gràcies. Bé, doncs gràcies. Passem al següent prec plantejat pel grup municipal d'Esquerra Republicana. Atès que el nostre districte està en procés de planificació, en estat d'execució o amb espais ja identificats, més de 40.000 metres quadrats destinats a equipaments per als propers anys, atès que tant a través del PAT com dels diversos processos participatius previstos per cada equipament es preveu que els veïns debatin i proposin els usos dels mateixos, atès que qualsevol debat, ja sigui dels representants polítics o de la ciutadania, és sempre més efectiu i rigorós quan es disposa d'informació tècnica de qualitat sobre l'objecte de discussió o debat. Tenint en compte tot això, preguem al govern que el govern municipal elabori un pla d'equipaments del districte en el termini menor possible i sempre dins el 2016. Per part del govern? Sí, una mica ens trobem amb la mateixa casuística. Aquesta proposta, com vostès argumenten, és una proposta del PAT i que tenim clar que hem de... El Poble Sec ja està... El de la Marina s'està revisant i la resta s'iniciaran com a pensió. Hem sempre intentat complir les diferents actuacions que requereixen el districte ens fan impossible assegurar el 100% que es pugui ser tot dins del 2016. Tot i això ho intentarem i estaran encantats de treballar plegats, però que sí. Això vol dir que accepteu el prec o no l'accepteu? I si us el rebaixo i us dic feu un estudi preliminar? Ah, puc, no? No, li estic proposant una transacció perquè el pugueu acceptar, és a dir, un pla d'equipaments. No? Ara ja no? Però jo estàvem parlant de declaracions. Estem davant d'un prec, secretari. Estem parlant d'un prec, no d'una declaració. Jo els hi proposo, perquè això ja ho hem fet més d'una vegada en Botxe, ho hem fet aquí, que un prec, jo en tot cas els terminis no els rebaixo, però en comptes d'un pla d'equipaments que té molta més complexitat i és una proposició de planificació, jo us proposo un estudi preliminar de necessitats d'equipaments, que això pot ser una eina que en els propers mesos ens pot servir per debatre i té una complexitat tècnica molt menor i penso que és abastable fer-ho en els terminis que us proposa el prec. Això sí que ho podem... Començarem amb els districtes, els barris. A veure, s'està dubtant, però jo el que sí que crec que és possible transaccionar. De fet, quan diem que no són possibles les transaccions in voce és perquè hi ha més grups implicats i és una proposició, això distorsiona tot, però estem parlant d'una negociació entre un grup i el govern, per tant, jo en principi, llevat que hi hagi una ordre claríssima del ROM dient el contrari, en principi acceptem que quedi en aquests termes, com s'ha fet. D'acord? Perdó, és per un tema d'ordre? Per què? A veure... No, simplement, si es tanquen les regles del joc al mig de la partida, jo també podria haver demanat amb el govern doncs, ajustar els terminis, simplement. Bé, doncs... Però això són esmenes? És una proposta d'acord?
escolteu, bé, doncs, no es pot canviar. No, no es porta a terme i ja està, no passa res. Vale, no, el govern ja farà el que tingui que fer i diu, recull la meva reconsideració del meu propi prec i ja està, no passa res. Bé, doncs es reconsidera i per tant no queda acceptat. Sí que diu que les propostes d'acord han de ser plantejades amb anterioritat. Passem al següent del grup municipal de Ciutadans. Sí, sí, no, la del PSC, perdó, no ho he dit, però és que la del PSC ha estat retirada. Passem a la de Ciutadans. Desde Ciutadans exponemos que, debido a que diversos vecinos de la Plaza Las Navas muestran su malestar desde hace tiempo por los ruidos y comportamientos incívicos que suelen producirse en dicha plaza, sobre todo en los meses que transcurren entre primavera y verano, teniendo en cuenta que estas molestias están generadas en horario nocturno, lo que repercute en el descanso vecinal, y que se han realizado varias reclamaciones a la Guardia Urbana y al Ayuntamiento al respecto, y estando esta problemática vigente al no recibir los dichos vecinos soluciones por parte del distrito, rogamos que el Gobierno del distrito se comprometa a tomar las medidas oportunas para evitar ruidos indeseados y comportamientos incívicos en horario nocturno que afectan al descanso diario de los vecinos de la Plaza de las Navas, sobre todo ahora que se acercan las fechas señaladas de primavera-verano, en donde se producen más molestias, tal y como han denunciado diversas veces los mencionados vecinos de la zona. También tengo que indicar que el grupo de personas que suele hacer estos ruidos lo tienen bien identificado los vecinos de la zona y que el horario suele ser a partir de las 8 de la tarde hasta las 12 o 1 de la mañana, para que quede constancia. Gràcies. Per part del govern? Sí, rebutgem el PREC, tot i que és cert que es tracta d'una plaça sorollosa, hem comprovat l'històric i de queixes i més bé al contrari, les queixes a la plaça Navas s'estan baixant i a més aquesta mateixa setmana, que és veritat que l'associació de veïns de plaça Navas s'havia queixat als principis del mes d'abril, aquesta setmana ens han trucat i ens han confirmat que la plaça està més tranquil·la. Això per una banda. Tot això, nosaltres som conscients de que n'hi ha un sobreús de l'espai de la plaça Navas, perquè és un dels pocs espais oberts que n'hi ha al Poble Sec i particularment n'hi ha un sobreús dels jocs infantils i per aquesta raó, a través de la Comissió de Seguiment del Poble Sec hem acordat posar uns nous jocs infantils que està ja l'obra començada a la plaça Pere Franquesa i que esperem que desviarà una part del flux que desemboca la plaça Navas totes les tardes. Sí, endavant. Bueno, indicar que los propios asociaciones de vecinos de Plaza Navas son los que nos han facilitado la información y nos han facilitado una serie de vídeos como pruebas, si queréis os podemos pasar los vídeos, en qué horario nocturno hacen ese ruido que decís que no existen. Entonces, claro, en un principio ellos también se quejan de esto. Vivo en la Plaza Navas, no hace falta que me pases ningún vídeo y te puedo asegurar que el nivel de ruido en la plaza ha bajado y la plaza está más tranquila y de hecho te puedo confirmar que esta semana ha llamado la Asociación de Veïns al distrito y nos ha informado de que la plaza está más tranquila. Molt bé, doncs passem. No, ja no hi ha més que tancar el govern. Es planteja el del grup municipal de la CUP, el següent prec. Fa 20 anys que al carrer de Parcerissa, al barri de la Bordeta, hi ha una central de telecomunicacions de la companyia telefònica, amb un grup electrogen i tres antenes de telefonia. L'existència d'aquesta instal·lació provoca malestar entre el veïnat de la zona, pels sorolls que emet i per les possibles repercussions en la salut a causa de la proximitat dels habitatges. Atès que les queixes del veïnat, que s'han acompanyat d'una recollida de signatures, no van estar escoltades per aquest consistori en anteriors governs, atès a la remodelació del nou espai de Can Valldó, on aniran equipaments escolars en la zona propera a les antenes, per tot això, i d'acord amb el que estableix el reglament orgànic municipal, formulem el següent prec: que el districte encarregui un informe per tal de verificar si aquesta instal·lació ha complert totes les normatives. Gràcies. Per part del govern? Hem preguntat als tècnics i a les llicències ens comenten que fa anys es van fer inspeccions i es van arxivar per ser correctes. A data d'avui tenen llicència tant per la central de telefonia com per les antenes. Pel que fa a les distàncies i estudis de camps electromagnètics que regularien la proximitat a una escola,
Els responsables d'urbanisme ens indiquen que aquestes competències són exclusives del Ministeri d'Indústria d'acord amb les dues sentències judicials i no es pot pronunciar l'Ajuntament de Barcelona o la Generalitat en aquest tema. Tot i això, nosaltres també ho creiem necessari i acceptem el PREC, tot i així no sabem si realment es podrà realitzar l'informe en la seva totalitat o no, però s'intentarà. Vol afegir alguna cosa, CUP? Gràcies. Bé, doncs queda acceptat. Per part del grup municipal del Partit Popular. Sí, presidenta. Atès que fa poques dates que s'han obert els veïns i veïnes als jardins de Can Mantega, després de la remodelació que s'ha fet al llarg dels darrers mesos. Atès que la remodelació d'aquesta plaça ha estat llargament demanada i treballada des de fa molts anys per l'Associació de Veïns i Comerciants de l'entorn i pels veïns i veïnes de la zona i amb un procés participatiu que en el seu dia va ser amplíssim i modèlic. Atès que el resultat de l'execució del projecte de millora d'aquesta plaça no ha estat el desitjat i que n'hi ha mancances que s'haurien de solucionar. Atès que falten zones d'ombra, manquen arbres, bancs per seure, col·locació no idònia de les taules de ping-pong i que caldria substituir els suports metàl·lics que envolten les zones de vegetació o per terres. Atès que el seguiment de l'execució de les obres amb els veïns i veïnes i amb l'Associació de Veïns i Comerciants de l'entorn no ha estat bona. Per això formulem el següent prec, que es milloren algunes qüestions als jardins de Can Mantega, entre d'altres, la falta de zones d'ombra, plantar algun arbre més bancs per seure, col·locació incorrecta a les taules de ping-pong, arreglar rodera existent al sauló i substitució dels parterres metàl·lics que envolten les zones de vegetació parterres. Gràcies. Tot això, finalitzo, perdó, presidenta. Tot això treballant-lo amb els veïns i veïnes de la zona i amb l'Associació de Veïns i Comerciants de l'entorn, fent això extensiu la resta de remodelacions i millores que s'estan donant a terme o es facin en un futur per millorar l'execució i el seguiment d'aquests. Gràcies, conseller. Per part del govern? Sí. Per part del govern acceptem el PREC, doncs ja des d'abans de la inauguració formal de la plaça, des de l'Ajuntament ja estem recollint totes aquestes qüestions i estem analitzant-les per donar resposta als i les veïnes del barri. Per donar resposta una mica a les tres propostes, hem d'afegir que a les feines de reorganització del parc es va optar per mantenir el mobiliari existent. Tot i així, donada la resposta, ja tenim previst ampliar la dotació de bancs. Estem en contacte amb els tècnics d'espais verds per establir el nombre i el possible criteri de col·locació que acabarem de tancar amb els veïns i les veïnes del barri. Sobre les ombres, cal dir que en el decurs de les obres es van eliminar 10 exemplars que es trobaven malalts, es van trasplantar 7 i es van plantar 36 nous arbres, de forma que la massa arbòria del parc ha augmentat. El problema en el cas de la zona de joc s'han col·locat alguns exemplars en els perímetres i fins i tot algun en el seu interior. En qualsevol cas, com els arbres són de recent plantació, s'haurà d'esperar la seva crescuda per a poder gaudir d'aquests espais d'ombra sol·licitats. I actualment estem estudiant possibilitats efímeres perquè ara, a l'estiu que ve, poder gaudir de tots els espais del parc. Respecte a la peça metàl·lica que delimita els diferents parterres, és una solució constructiva segons ens comenten habituals en aquest cas. S'han de tenir en compte que el projecte i la direcció d'obra han estat supervisats i tutelats per espais verds i que les solucions aplicades són contemplades en els plecs de condicions per a aquests espais públics. Tot i això, seguim estudiant les diferents possibilitats d'oferir en funció donat a la demanda dels veïns. Per concloure, simplement abans de fer cap canvi, convidarem a tota la gent que va fer possible el procés participatiu i en funció del resultat de la trobada farem els canvis convenients. Per tant, queda acceptat. Vol afegir alguna cosa? Doncs bé, gràcies per acceptar-lo i en qualsevol cas em sembla molt correcte que abans de fer qualsevol cosa, doncs lògicament doncs, amb els interessats és amb els que teniu que acabar de decidir o acordar el que cal substituir i el que no, i millorar-ho. Gràcies. El següent prec també és del Partit Popular. Per tant, conseller, pot... Atès que l'Ajuntament ha de facilitar possibles espais de la ciutat per oferir als barcelonesos afeccionats al futbol l'oportunitat de seguir els partits d'Espanya a l'Eurocopa de França, tal com fan d'altres capitals europees amb gran èxit de públic, atès que finalment es va aconseguir que s'instal·lés una pantalla gegant a l'Avinguda Maria Cristina l'any 2010 per veure la final del Mundial de Futbol, atès que aquesta instal·lació
no haurà de costar ni un euro a l'Ajuntament, ja que n'hi ha patrocinadors que ho financiarien. Atès que l'alcaldessa, malgrat que diu que no té res en compte de la selecció espanyola, no vol pantalles per a la selecció, però en canvi si les va voler per a ella a la plaça Sant Jaume el dia que va ser investida alcaldessa de Barcelona amb un cost per l'Ajuntament d'11.940 €, per això formulem el següent prec: que l'Ajuntament de Barcelona autoritzi instal·lar pantalles gegants de televisió a algun indret del districte de Sants Montjuït per veure els partits de l'Eurocopa de futbol que jugui la selecció espanyola entre el 10 de juny i el 10 de juliol. Sí, responc jo al prec amb un sentit molt semblant al que ens van fer en el ple de l'Ajuntament per part de Ciutadans. Si el prec és que es pugui instal·lar la pantalla gegant a l'Avinguda Maria Cristina, ja li dic que no l'acceptarem. Si el prec és que es plantegi buscar alternatives per estudiar una possible ubicació, ja li dic que sí, no tenim cap problema. De fet, aquesta setmana, no sé exactament quin dia, la comissionada tenia una reunió amb la gent de la plataforma per estudiar alternatives, preferentment espais tancats, perquè com els hi van dir com els van dir a ells, hi havia raons de qüestió tècnica, de seguretat, per la gran afluència de públic que té aquests aconteixements, que molts cops s'hi associa alcohol, vidre, i es poden produir problemes d'ordre públic. De fet, el criteri, no només d'aquest ajuntament, sinó de tots els altres ajuntaments, és no autoritzar aquestes pantalles gegants en l'espai públic. En l'anterior govern, les dues ocasions que es havia demanat es va denegar, el 2012 i el 2014. Només hi ha un precedent, que és la final del campionat de Sud-àfrica, on jugava també la selecció, i en aquell cop, com vostès saben, es van produir una sèrie d'aldarulls amb 80 ferits, una persona va perdre un ull, 21 persones detingudes. Per tant, és una qüestió que ens preocupa, i a més hi ha una altra qüestió que ens preocupa, tenint en compte que hauria d'afectar el barri. Vostès molts cops criden l'atenció sobre les queixes dels veïns en quant a sorolls i a mobilitat, i els veïns del barri afectat en qüestió, els de la Font de la Guatlla, són els primers que estan en contra de que s'instal·li allà una pantalla gegant i que a més es facin els talls de tràfic que s'haurien de fer, perquè haurien de tenir tota una zona interrompudament tallada durant un mes cada 5 o 6 dies, en funció de si es van superant les eliminatòries. Estan demanant alguna cosa que no ha succeït mai a la ciutat de Barcelona, i ho estan demanant en un partit que es pot veure a la televisió i es pot veure a molts llocs. Per tant, com li dic, nosaltres el que farem és intentar buscar una solució, però si el prec va referenciat a Avinguda Maria Cristina, tant des de serveis tècnics com des de Guàrdia Urbana, ens diuen que ens desaconsellen que se desautoritzin. I això no té a veure amb qui jugui. Podria jugar una final al Barça o qui sigui. No és una qüestió del color de la camiseta de l'equip que juguin. I intentar vincular-ho a aquesta qüestió ens sembla molt, molt desenfocat i que no té en compte precisament que aquí hi ha qüestions de seguretat i de raons tècniques. Sí, clar, li haig de donar jo la paraula perquè la presidenta, és una mica estrany això. Sí, gràcies, regidor. No, simplement, a veure, no anava enfocada al passeig, a l'avinguda de Maria Cristina. El que sí que esmentava amb el prec era que s'intentés cercar algun altre espai en obert, obert en el districte, no sé si a la muntanya, en un altre indret, etcètera, etcètera. Aquesta reunió que esmentava vostè, em sembla que es va produir entre la plataforma i la comissionada, em sembla que es va produir abans d'ahir, i bé, no va anar bé, i en qualsevol cas, per les informacions periodístiques que he pogut llegir, el que ells esmentaven era que se'ls facilités l'informe tècnic i de seguretat, no sé si es diu d'aquesta manera, que desaconsella, perquè és veritat que no és la primera vegada que es denega allà, i vostès no són els primers, és cert que en l'anterior mandat es va delegar, i potser sí que existeixen aquestes raons, però sí que demanaven l'informe tècnic i de seguretat que desaconsellava. En qualsevol cas, més enllà d'on es faci, si finalment s'instal·la en un lloc tancat o obert, el prec no anava enfocat a l'Avinguda Maria Cristina, sinó cercar una altra opció, no? I fins i tot, bé, l'opció seria en obert, però en qualsevol cas, veig que n'hi ha bona voluntat,
vull dir, doncs, per part de l'equip de govern i bé, i estic d'acord amb vostè que segurament el tema del color de la samarreta i tal, doncs de que l'alcaldessa, doncs és veritat que no té, que segurament no té res a veure doncs amb el tema de la delegació, però en qualsevol cas sí que m'agradaria doncs que dins del PREC doncs bé, veig que hi ha aquest tarannà doncs que es pogués cercar doncs alguna mena de solució, perquè el que es veu doncs amb la reunió que es va fer ahir abans d'ahir doncs no va haver-hi cap mena d'entesa, en el sentit aquest de que els hi va dir clarament doncs que en un lloc obert doncs en principi no es podia fer, i en qualsevol cas doncs m'imagino que tindrien que buscar doncs un lloc tancat. Sí que es va esmentar doncs algun equipament municipal que lògicament pagant el lloguer doncs doncs que costi doncs es podia instal·lar allà. Molt breument per dir-li que en aquests termes l'acceptarem el PREC, i més si es tracta d'un espai tancat, òbviament. La intenció, jo no sé el resultat, com vostè sap més que jo, d'aquesta reunió, però sí que el compromís de buscar una alternativa, ja m'informaré a veure què és el que ha passat. Si vostès tenen, vostès o qui sigui, una proposta d'ubicació concreta, els agrairia que ens la facilitessin, i en tot cas la informació de l'informe tècnic, no tenim cap problema també en aquest grup d'aquesta plataforma perquè no tinguin cap sospita de que s'ha fet un tracte, diguem-ne, discriminatori en relació amb ells, i que les raons són de tipus tècnic. I, o sigui, quan l'espai tancat, jo crec que això no hauria de ser problema, o sigui, s'ha de ser fàcil trobar un espai tancat, inclús que sigui un equipament públic. No sé si s'ha fet en el passat, haurem de veure, perquè si voleu establir un precedent, no sé, això ho haurem d'estudiar, però en tot cas, lo de la ubicació en un espai públic, ho hem de mirar, em sembla la muntanya Montjuïc podria ser una bona solució, depèn com. En tot cas, em comprometo a estudiar-ho. A veure, doncs s'accepten aquests termes i passem a les preguntes. La primera és del grup de Convergència. La nostra pregunta va enfocada en el canvi d'ubicació que el govern del districte ha plantejat sobre l'àrea de gossos de l'esment industrial. Va proposar el canvi per fer-lo al carrer Piurat o Integridilla, i llavors entenem que hi ha un seguit de problemes en aquest sentit, de concentració d'olors, de concentració de soroll, i per això doncs li preguntem al govern si rectificarà el govern del districte i proposarà de nou, en lloc d'Integridilla del carrer Piurat, l'ubicació de part d'esment industrial per dur-te amb l'àrea de gossos, o si estudiarà un nou emplaçament a prop d'ambdós espais abans de l'estiu. Per part del govern? Ara per ara, el govern no rectificarà la decisió, doncs la necessitat d'espais per gossos és creixent al barri. Tot i això, explicar que amb el carrer Priorat ens hem trobat amb els veïns i les veïnes de les zones i hem pactat redibuixar la proposta i repensar el projecte per adequar-la a les necessitats de totes. A més, ja que ho comenta, estem estudiant també, no canviar una cosa per l'altra, sinó també la possibilitat de modificar l'espai de gossos del Parc de l'Espanya Industrial per ampliar aquest i que els gossos deixin d'usar com a usual l'espai d'ombra del parc. Com aquest n'haurem d'estudiar molts més, doncs com ja li dic, és una necessitat creixent al barri. D'acord? Passem a la següent, que és del grup d'Esquerra Republicana. Sí, gràcies, presidenta. Passo a llegir a la pregunta. Atès que en la proposta del PAT presentada pel govern del districte no hi havia cap indicació sobre la muntanya de Montjuïc, i atès que és necessari integrar la muntanya al districte i que no hem trobat al web de Decidim Barcelona cap mesura en relació a aquest assumpte, preguntem quines són les mesures que pensa incorporar el govern del districte al PAT en relació a la muntanya de Montjuïc. És cert que com a mesura de, com a proposta d'actuació no existia, el que hi havia en el trobant-se que hi havia moltes propostes al respecte i especialment de consens de barri on es reclamava el tornar a reunir-se en el Consell del Parc de Montjuïc, que simplement es va constituir el maig del 2014 i que no va continuar tenint reunions. Hem creat una proposta d'actuació, l'hem incorporat al PAT, que amb el títol d'ordenar els usos de la muntanya de Montjuïc inclou propostes com són la de millora dels jardins, la participació de les entitats en la presa de decisions del parc o tornar a recuperar el consell del Parc de Montjuïc. I aquí algunes parlen del pla d'usos i altres del pla general
metropolità la modificació que s'havia de fer. Llavors, veient la història, perquè tampoc acabàvem d'entendre què és el que demanàvem, recordem que el març del 2013 el govern de Convergència presentava la proposta per constituir aquest Consell del Parc de Montjuïc i posar en marxa la modificació del Pla General Metropolità i altres actuacions que van sorgir d'un procés participatiu a l'any 2010, si no recordo malament, amb una comissió que a més liderava Esquerra Republicana. En aquell moment, llavors, com que no ha tingut aquesta continuïtat, volem recuperar tant el Consell del Parc com aquelles bases d'actuació, com les modificacions que ens diuen alguns que han estat acordades i per tant, hem creat aquesta proposta d'actuació concreta. Val, doncs celebrem que es torni a reactivar aquest Consell que esmentes, i com que nosaltres sí que en tenim moltes de propostes, doncs participarem activament en aquest Consell. Merci. Bé, doncs gràcies, el grup de Ciutadans. Disculpeu, en casa d'Herrero sartén de palo. Disculpeu. El proper congrés del partit ja ens veurem. A veure, és un tema que ja ha sortit, però bueno, nosaltres portàvem aquesta pregunta i ja havia sortit la propo de Convergència. Llegeixo els atesos i n'afegeixo una altra que no està a la pregunta com a argumentari també. Atès a l'aturada i poc definida situació en què es troba la remodelació del paral·lel i la necessitat de dur a terme la part pendent de les obres tal com es reclama des del propi barri pels veïns i veïnes i entitats, atès el neguit dels veïns i veïnes davant la manca de notícies en ferm sobre quin serà el futur de les entrades al paral·lel i atès que els veïns reclamen solucions i que s'executi el projecte consensuat amb totes les entitats del barri el més aviat possible, i afegeixo, atès que acabem d'aprovar una proposició de Convergència en aquesta línia, que a més hem transaccionat tots que no posés terminis, fem la següent pregunta, que és quin és el calendari previst per executar les obres i quines garanties hi ha de que sigui en aquesta legislatura. Per part del govern... Bueno, en la mateixa línia que hem contestat abans, encara no tenim el calendari, ho estem treballant i tot just que el tinguem ho posarem a disposició de tots els grups municipals. Debat. Tot i que eso y nada es lo mismo, pues... Pues li demanem que quan tinguin el calendari, sisplau, facin una previsió, informin els grups i, el que és més important, els veïns i veïnes i les entitats. Sí, tanca el govern. Podem continuar repetint-ho perquè has repetit exactament el que t'he dit jo. Com t'he dit, encara no tenim el calendari finalitzat. Tot punt que tinguem el calendari finalitzat, la primera cosa que farem serà informar del mateix tant al veïnat com als grups municipals. Bé, doncs, queda resposta a la pregunta en aquests termes. Passem a la que planteja, en aquest cas, Ciutadans. Paso a leer directamente la pregunta. Que en el Consell de Barri de Sants, de fecha 10 de noviembre de 2015, se informó a los vecinos y entidades asistentes, así como a los grupos municipales del distrito, o al menos al grupo municipal de Ciutadans, que represento, a través del regidor de distrito, señor Jaume Sens, de la intención de convocar una reunión monográfica sobre el conflicto de Can Vies para que las distintas partes pudiesen tratar el tema y así evitar que este asunto monopolizase cada espacio de participación que se celebrase en el barrio de Sens. Que en el último Consell de Barri, de fecha 7 de abril de 2016, el propio regidor, señor Sens, informó a los asistentes que todavía no se había producido esta reunión monográfica, pues entendían que eran los vecinos y las asociaciones los que debían liderar este proceso y no el ayuntamiento, creando espacios de mayor comprensión y que hasta la fecha de ese Consell de Barri ya se habían celebrado encuentros entre las partes dando esperanzadores resultados. Que el Grupo Municipal de Ciutadans fue conocedor de esas reuniones en el citado Consell de Barri de 7 de abril de 2016. Pregunta.
¿por qué el gobierno de distrito no ha convocado o al menos informado al grupo municipal de Ciutadans de las reuniones celebradas hasta la fecha de Consell de Barri de 7 de abril de 2016 referentes al conflicto existente en el barrio de Sants en cuanto al proyecto de cobertura de las vías Canvias? Gracias. Per part del govern. El govern del districte no ha realitzat ninguna reunió referent al conflicte existent en el barri de Sants en relació a Canvias. Les reunions de les que es va parlar en l'últim Consell de Barri eren referents a reunions que han tingut els veïns i els diferents agents afectats, entre ells i amb el centre social, no directament amb el districte. Queda respost. ¿Ha habido reuniones o no ha habido reuniones? No se han reunido las partes. No ha habido reunión entre las partes. Bueno, entre las partes ha habido reuniones, pero no, nosotros no. Por tanto, si necesitáis estar informados, tenéis que decirles a las partes, no nosotros. Perfecto. De acuerdo, queda respuesta. Per part del grup municipal de les CUP. Bé, nosaltres plantegem una pregunta vinculada un cop més amb el tema de la sanitat pública al nostre districte. De fet, estem una mica preocupats perquè pensem que planeja sobre, ja fa molts anys, ja fa anys, sobre Numància, sobre el CAP Numància 2, concretament ara, que és el d'especialistes, una privatització, una externalització a empreses com la Platón i a més un possible tancament. Aleshores, nosaltres llegiré a partir dels punts que ho constaten o que penseu que constaten. Tenim coneixement que fa temps que es deriven pacients a serveis hospitalaris privats i concertats, Plató, Sagrat Cor Clínic. El servei de radiologia desapareixerà per complet de Numància i passarà a Manso, això ja és definitiu. Es volen reduir dies de visita de l'atenció especialitzada i augmentarà el temps d'espera per les visites, ara ja de més de 7 mesos en algunes especialitats. I entre les treballadores hi ha la sospita que l'atenció especialitzada que es fa al CAP Numància serà proveïda per serveis sanitaris privats i fora dels centres d'atenció primària. Atès que un gran nombre de veïns del nostre districte, dels barris de Marina, Sants Badal, Sants i Hostafrancs, es veuen perjudicats per aquestes mesures que s'han estat portant a terme amb total desinformació, preguntem quins són, ja sabem que no és responsabilitat directa del districte, però preguntem que esbrinin quins són exactament els plans de futur per CAP 2 Numància, el CAP d'especialitats. Perquè ara, de l'ICS, ja ho comento, ja se'ns diu que realment no tanquen. A veure, algú, sisplau, volem saber-ho, perquè és que no ens ho creiem que no tanquin, i sobretot ho estan externalitzant. Per part del govern, qui contesta? Aviam, potser la pregunta l'hauríem de fer nosaltres a vosaltres que esteu a la Generalitat, no? Però bueno, aviam, en primer lloc, hauria d'informar, com bé ja saps, perquè estem en contacte constant, que el govern municipal, a través de la comissionada Gemma Tarafa i jo mateix, estem parlant amb les treballadores, els treballadors del CAP, perquè coneixen les seves inquietuds de primera mà, i respecte a la plataforma que s'ha creat per la defensa del CAP Numància, doncs també estem informats constantment a través de persones que assisteixen a les reunions. Compartim les preocupacions d'aquesta plataforma i dels treballadors i treballadores del centre respecte al futur del CAP, i per aquesta raó també hem fet una recerca nosaltres per conèixer aquest futur, com vosaltres volíeu, i les prospeccions a llarg plaç són totalment impossibles de predir, no? Perquè el futur és bastant canviant, però en tot cas el govern de Barcelona en Comú té una prioritat de revertir les privatitzacions, reorientar els recursos econòmics de personal i de personal destinats a les entitats privades concertades, als serveis sanitaris públics, amb l'objectiu de reforçar la seva qualitat i accessibilitat. Per una banda, esmentar que el cas concret del CAP 2 Numància, les derivacions d'especialitats o bé es fan a l'Hospital Clínic, o que és un centre totalment públic, o a la Plató, que tu has dit que era privat, però és sense ànim de lucre. Llavors, no és perfecte, però s'assembla. No hi ha
Actualment ni es contemplen derivacions al Sagrat Cor, que és el centre de la discòrdia, perquè és un centre concertat en ànim de lucre, i de fet el govern municipal està treballant en l'ICS perquè aquest centre sanitari deixi de prestar serveis públics el més aviat possible. I respecte a la pregunta que esmentaves, això ja ho has respost tu, que el servei de radiologia de Numància passarà a Manso, a mi m'han dit que segurament moltes també molts pacients sí que s'encendirien a Manso perquè s'està fent una ampliació del servei de radiologia amb un nou TAC i una ressonància magnètica. I respecte a 7 mesos d'espera d'algunes especialitats, en concret era la de traumatologia, i era un fet molt escandalós, nosaltres vam intentar que això es resolgués i finalment s'ha resolt. El dia 11 d'abril es va incorporar un nou especialista, de qual manera el que jo tinc entès ara mateix és que al juny s'estan donant les visites per al juny. O sigui que... I per últim, respondre a la pregunta en concret, que la del futur del CAP, dir que el que m'ha dit també l'ICS i el Consorci de Salut és que el futur està garantit, que no hi ha cap problema i que que hi ha a Numància hi ha un equip d'assessor d'orientació psicopedagògica, un ASIR, que és una atenció a la salut sexual i reproductiva, una unitat d'avaluació i qualitat de Barcelona, etcètera. O sigui, hi ha molts recursos i que en cap manera tots aquests recursos aniran a fora en un futur pròxim. Molt bé, doncs crec que ha respost de manera extensa a la pregunta. No sé si... Sí, només dues indicacions. Alguna cosa estava a punt de passar perquè hi havia plantes buides. Aquest últim servei que has comentat tu d'atenció a la joventut i de temes... d'orientació sexual i tot això, això s'ha fet últimament, de fet hi ha plantes buides, o sigui que alguna cosa ha estat a punt de passar. Això penso que d'acord, vull dir que no és perquè evidentment no és culpa vostra. Més que res que creiem que el que és interessant és que es posi sobre, que la gent sàpiga que alguna cosa ha estat a punt de passar. I després un altre tema que és important, o sigui que també, dos temes. Discrepo, la Plató és una empresa privada. Ara no entrarem en aquest tema, però un dia potser hauríem de debatre què és públic i què és privat, i què és gestió privada i què és pública, potser aquí, no ho sé. I després un altre tema, els serveis de radiologia també han sortit del que era l'ICS i es gestionarà també una empresa que considero jo, almenys considerem que és privada també, de diagnòstic de la salut. És que el tema privat i públic aquí potser també s'hauria de... Sí, és això, simplement, no? Que estem veient com una degradació, es continua, ja sé que és molt complicat, però es continua, no es poden amagar les coses que passen perquè no ens fem bé tampoc, no? De tota manera, d'entrada la idea és que no tanquin el CAP i si això s'aconsegueix. Sí, s'han excedit tots en el seu temps, però endavant. No, simplement això, que com deies tu, potser hi havia un futur o un passat proper, hi havia un interès de fer uns canvis i tal, però ara mateix això s'ha aturat. I respecte a la Plató, evidentment no és ideal, però com he dit, és un ànim de lucre, fan una tasca molt bona i ara per ara és el que tenim. D'acord. Bé, doncs passem, donem per això amb aquesta resposta finalitzades les preguntes i passem a seguiments, proposicions, declaracions de grups o de precs. El primer seguiment planteja el grup de Convergència. El passat ple vam aprovar una proposició respecte a les superilles amb la voluntat de que es formés la comissió de seguiment el mateix mes de març, que s'informés de la seva estat, que es convoquessin els veïns, entitats, que s'expliqués una mica quina és la voluntat del govern al respecte. Llavors volíem saber, com que encara no s'ha produït aquesta comissió, no s'ha produït cap tipus d'informació al respecte des del districte de què es vol fer amb aquest tema, per tant, us demanem que ens informeu, com que la proposició s'aprova per tot el plenari, en quin punt estem de les gestions per donar-li compliment. Gràcies. Per part del govern. Aviam, primer demanar disculpes, doncs l'agenda dels diferents agents ens van fer impossible realitzar cap trobada el mes de març. La convocatòria es va realitzar a l'abril a la comissió que fins la data havien format part d'aquesta.
entre elles el grup impulsor, la COL, els tècnics d'ecologia urbana del districte, els tècnics i nosaltres. Al nostre entendre, les comissions de seguiment on hi participen tots els diferents grups es fan quan s'inicien obres i no encara quan s'estan treballant en elles. I per això no vam entendre que volíem que ampliéssiu convidant els grups polítics. Creiem que volíeu que seguíssim en el que vosaltres veu iniciar. No entenem, donada la quantitat de reunions que sempre dieu tenir, perquè voleu que us convidem a tot el que es fa, pràctica que vosaltres mai veu aplicar. Tot i això, i perquè veieu que nosaltres sí volem fer les coses diferents i de forma transparent, demanem disculpes i sereu convidats a la propera, entenent sempre i recordant-vos que aquesta és una trobada on són els veïns i les veïnes els protagonistes. Tal com es demana a la reunió, es va explicar el perquè de la demora i no la paralització, com vosaltres anomeneu. Com ja es va explicar, és un tema força important com per haver-ho d'estudiar amb deteniment i com ja va exposar el govern anterior, el govern anterior va marcar uns tempos segons les seves prioritats, sense tenir en compte els tempos i els pressupostos d'aquest nou govern. Era un projecte molt ambiciós i es van fer moltes promeses sense tenir la certesa de poder complir-les. Ampliant informació, com ja deveu saber, ahir mateix es va presentar la implantació de les superilles a tota Barcelona. Per fer-ho, el govern municipal s'ha basat en les directrius i els criteris que es fixen diferents plans i compromisos sectorials municipals, com són el Pla d'Actuació Municipal, el Compromís pel Clima, el Pla de Mobilitat Urbana o el Pla Verd i de la Diversitat. També s'ha tingut en compte el treball fet en l'anterior mandat amb el programa Superilles 2012-2015. Ara mateix el govern donarà prioritat a les actuacions bàsiques, executant canvis en la mobilitat dels carrers i a les actuacions tàctiques, amb mesures temporals, reversibles i de ràpida execució que visualitzin les activitats que s'hi poden arribar a fer. Els objectius són fer un canvi en l'habitabilitat de l'espai públic, reduir l'espai ocupat pel trànsit privat, assolir una mobilitat més sostenible, omplir de natura els nostres carrers, combatre els nivells de contaminació de l'aire, el soroll produït pel trànsit, l'índex d'accidentalitat viària i promoure la implicació de la ciutadania. Crec que la proposició era clara i, per tant, s'ha tergiversat en el sentit de proposició. Maria, vull dir, i és lleig. A més, et dic una cosa, com a govern vam convidar sempre a les comissions de seguiment a tots els grups polítics, sempre sense falta. Aquí el que estem parlant és una altra cosa. Vam demanar-vos, amb la proposició, de crear una comissió de seguiment, que no hi és, d'acord, en la qual doncs, el grup impulsor, entitats, partits polítics, poguéssim estar assabentats de què passava i què es feia al respecte amb aquest tema. Per tant, entenc que doneu seguiment a que el grup impulsor reuneixi, que és normal i que és lògic, això no ho discutim, però la proposició posava clarament que es fes una comissió de seguiment que no s'ha fet i portem 2 mesos de retard de nova creació amb tots aquests actors junts. Per tant, demanaria que amb la màxima celeritat possible doncs es convoqués i se'ns informés de com vol el govern seguir aquest projecte. Gràcies. Sí. Per cert, el que sí que m'agradaria és que en els seguiments de proposicions el govern es senyís a dir el que s'ha fet o no s'ha fet, perquè no podem fer una teoria general de tots els temes que plantegem en aquest cas a un seguiment de proposició. Per tant, simplement li pregaria que es limiti a contestar doncs, el que se demana. Disculpi, jo he respost el que se'm demanava. Bé, doncs passem al següent, que és el de grup d'Esquerra Republicana. Bé, res, només en el ple d'octubre vam demanar que s'ampliessin les dotacions a iniciatives com l'Espai de Deure del Secretariat i aquí, in voce, vam transaccionar que això fos extensible a experiències similars que es produïen a Poble Sec i a la Marina. Es va acceptar el prec i volíem saber això en què s'ha traduït. Bueno, ara és quan s'hauria de dir això, que m'agrada que em facis aquesta pregunta, perquè precisament ara és quan s'han donat les subvencions i tu estàs el cas del tema de subvencions i aquesta és el secretariat, entre altres coses, i has vist que hi ha hagut un increment significatiu o no, tot és relatiu, però ha estat un increment, podríem dir que mínimament important,
de l'aportació que fa el districte cara a l'espai de deures. També ha estat significatiu el manteniment i increment de respecte al reforç escolar que es fa a la Marina i al Poble Sec, perquè com ja sabeu que les prioritats d'aquest govern en quant a les subvencions, dues prioritats importants eren joves, per una banda, i l'altra educació. I amb això s'han esmerçat una gran part de les subvencions. I també voldria, ja que tinc el micro, voldria afegir que s'està avançant en que aquests espais de deures o reforç escolar no siguin bolets, sinó que hi hagi una coordinació. I això s'està treballant també des d'educació del districte per part de la tècnica i per part del Consell d'Educació. Molt bé. Bueno, ja que ell s'ha lluït, jo ara també em volia lluir, perquè l'ampliació pressupostària contempla mig milió més d'euros a petició nostra pel programa Èxit. El que passa que sí, és una altra cosa, absolutament. Però aquesta semàntica de significatiu, jo penso que podríem discutir-ho, és una discussió semàntica. Us agraeixo que hagueu fet un petit increment de la dotació d'aquests programes, però allò, us demanaria un altre petit esforç. Val? Bueno, no fem molts esforços que no sé aquestes hores el que podrem arribar a fer. Bueno, jo crec que estar aquí amb aquesta hora ja és un esforç, per tant. Continuem amb el seguiment de proposició del grup de Ciutadans. En el Consell Plenari de 2 de diciembre pasado se aprobó una proposición del grupo de Ciutadans que era referente si se iba a recuperar el uso anterior de campo de fútbol del espacio situado en la Magoria. Y nada, leo para recordar un poco que el districte elevi al govern municipal la petició de que s'iniciïn abans possible les negociacions amb la Generalitat de Catalunya amb la finalitat de comprar el que queda del camp de futbol de la Magoria mitjançant una operació de dotació en pagament amortitzant part del deute que té la Generalitat amb l'Ajuntament i convertir-lo en camp municipal i així poder realitzar les obres necessàries per a la seva reobertura. Gràcies per part de... Sí, contesto. Bueno, ja ho suposo que ja saps la contestació perquè no hi ha contestació. I no és que no hi hagi contestació per part del districte, sinó per part de la Generalitat. S'ha enviat la petició, s'ha fet tot el que es calia per demanar i posar preu per la sessió, no en contest. Aleshores, jo també ja sé que tothom està molt interessat en que a Magoria vagi al camp de futbol com estaríem nosaltres. Doncs tots els que estiguin interessats i que tenen alguna cosa a veure amb el govern de la Generalitat, doncs que també esmercin esforços per aconseguir que veiem alguna vegada, en vida, alguna vegada puguem arribar a veure una altra vegada el camp de futbol que hi hagi allà, o que ha d'anar allà. Si és aquesta la resposta, és el que hem fet i el que ens vam comprometre a fer. Ho hem traslladat, no en contest. Molt bé, doncs endavant. Agradezco la información porque no sabía nada, o sea, ahora mismo sé que no ha contestado la Generalitat, lo desconocía, y agradezco también el hecho de que el gobierno del distrito de Barcelona en Comú tome como propia la reivindicación de que en la Magoria haya un campo de fútbol. Gracias. Hombre, es que esto ya no se pone en duda de que haya un espai esportiu i un espai de camp de futbol. Molt bé, doncs passem al darrer seguiment, en aquest cas del Partit Popular. Pa,
passo a llegir-la directament, el seguiment. Seguiment del PEC acceptat, que es convoquin a la major brevetat possible les reunions i o comissions referents als projectes del Pla Paral·lel Can Batlló-Magòria i urbanització cobertura vies de Sants i monogràfic sobre Can Vies, i així com conèixer per part de l'equip de govern del districte en quin moment ens trobem envers aquests importants temes. Part del govern? Sí, responc jo. En relació a la comissió de seguiment, com vostè sap, de cobertura ja s'ha produït. En relació a la comissió del Pla Paral·lel, ja ha sigut comentat anteriorment per la Carolina. En relació al monogràfic de Can Vies, s'ha comentat abans per la Maria. Aquí, com vostès saben, nosaltres, pot ser una decisió discutible, però nosaltres vam decidir cedir el lideratge de la qüestió, de l'abordatge de la qüestió a les associacions de veïns, en concret a la Secretariat i al Centre Social, un d'ells el Domingo, precisament, el que li acabem de donar la medalla, i són ells els que han marcat el tempo. Nosaltres tenim bastanta pressa i estem intentant pressionar-los perquè fixin aquesta data del monogràfic, esperem que sigui el més aviat possible. La idea és que aquesta setmana ja tinguem una data, però, com li dic, la nostra idea és acompanyar aquest procés, complementant també el que ha dit l'anterior pregunta de Ciutadans en referència a aquesta qüestió. Dir-li que precisament nosaltres no hem participat directament en aquestes trobades que estan fent amb veïns i persones i les persones que del centre social, i precisament per intentar no interferir. Creiem que és una fulla de ruta idònia, que com menys hi siguem els partits polítics i com menys capacitat donem, almenys en primer moment, als veïns per trobar una solució, si després fracassa, doncs llavors serà un altre escenari, però en aquesta primera fase nosaltres volem donar-li protagonisme als veïns perquè trobi una solució. Però en tot cas, responent a la pregunta, la data esperem tenir-la ja aquesta setmana. En relació, per últim, a la comissió de seguiment de Can Batlló, els tècnics ens van informar que ja fa temps que no es convoca, perquè es van crear diferents subcomissions i els integrants de la comissió participen en aquestes subcomissions, i com a nou govern ens va semblar que aquesta forma de treballar era correcta i hem continuat fent-ho així, i davant de la queixa continuada que hi ha, que hi ha un excés de reunions i una manca de temps per assistir-hi, no ens sembla convenient convocar una altra reunió quan els propis membres de subcomissions no ho desitgen. Creiem que hauran de ser ells que quan ho creguin convenient, quan ho creguin necessari, doncs la convoquin. Llavors no tindrem cap problema amb avalar aquesta convocatòria, però de moment la idea és seguir amb aquest modus operandi de treball. Alguna puntualització? Només pel que fa al tema de Can Batlló i les subcomissions. Sí que és veritat que tenim coneixença d'aquestes subcomissions que de fet no d'ara, sinó d'anys enrere ja treballaven aquests temes, però bé, vostès van pactar fa cosa d'un parell de mesos, tot just abans del darrer plenari, van pactar una modificació arran d'una proposta de modificació de PGM envers el projecte de Can Batlló-Magòria d'execució amb els veïns. Jo crec que les dues municipals tenim tot el dret del món a conèixer ja, disculpi regidor, amb el temps més aviat possible. Tots som conscients que n'hi ha moltes reunions, però ja sé que no ho ha dit en aquest sentit, però a veure, posar d'excusa que n'hi ha moltes reunions, vull pensar que n'hi ha hagut un criteri tècnic, però aquest criteri tècnic, amb tots els respectes, doncs és equivocat. Jo crec que si vostès han canviat les regles del joc envers Can Batlló, que és més, de Can Batlló és que no sabem absolutament res als dos municipals. Vull dir, més enllà de l'anunci que ha fet vostè, que es tirarà endavant doncs el tema de l'escola audiovisual, i el que s'està executant fins ara, més enllà de la reurbanització, què passa amb els equipaments de futur que estan previstos, l'escola Cal Mallol i d'altres que n'hi ha previstos allà. Llavors, en qualsevol cas, jo crec que és important i li pregaria, de fet, el seguiment del PREC doncs és això, i li vull recordar més que el PREC vostès el van acceptar, vull dir, potser es van equivocar, però bé, el van acceptar, doncs sí que li pregaríem que abans de l'estiu, i si pogués ser doncs abans de les eleccions, millor el mes de maig,
doncs, que puguem tenir doncs, aquesta reunió. I si no, que em sembla, abans el Jordi ha fet una proposta, que això ja acabo, presidenta, que abans es feia a l'anterior equip de govern, doncs de molts temes que a vegades estem plantejant aquí, que potser estan resolts o potser els tempos no els tenim del tot clar, doncs convocar una reunió també per comentar temes urbanístics i potser a vegades també doncs, evitaríem cansar doncs, a la gent que ens està aquí suportant, i això també es podia fer perquè a vegades es feia el mandat anterior, doncs portem als dos municipals un seguit de propostes, d'una bateria de propostes com he fet jo abans, i es responen i ja està, però jo crec que seria important convocar aquesta reunió, regidor. Vol puntualitzar alguna cosa, sí, regidor? Sí, tan sols que ho mirarem, a veure si hi ha algú que senti més aquesta demanda que vostè expressa. Nosaltres, de moment, no, i és el que m'han dit els serveis tècnics, no ens ha arribat aquesta demanda, precisament perquè la gent està treballant en les subcomissions. Però en tot cas ja preguntarem si hi ha algú més que té que sent aquesta necessitat de convocar la comissió de seguiment, i si és així la convocarem sense cap problema. Bé, doncs gràcies. Passem al darrer punt, que són les declaracions institucionals de les que es van presentar a la darrera Junta de Portaveus. N'hi ha dues només que han obtingut el suport necessari per esdevenir declaracions institucionals. I passem a la lectura. El primer és de suport al cos de la Guàrdia Urbana en la seva tasca diària de prevenció i seguretat als carrers de Sants-Montjuïc, que la lleieix aquí, el senyor Domingo. Endavant. Passo a llegir la declaració institucional. La Guàrdia Urbana de Barcelona va ser creada el 26 de novembre de 1843. Una de les principals funcions que va tenir aquest cos des de la seva creació, tal com diu el seu reglament, va ser la defensa de la tranquil·litat del veïnat. Des de llavors i fins avui, els seus membres no han deixat de vetllar ni un sol dia per la seguretat dels veïns i les veïnes de Barcelona i de tots aquells que visiten cada dia la nostra ciutat. La seva feina, discreta en la majoria d'ocasions, és imprescindible i un dels pilars fonamentals de la societat democràtica en la que vivim. La convivència en l'espai públic genera diferents necessitats que fan imprescindible que la nostra relació amb la ciutat estigui basada en el civisme i en la voluntat de conviure. És quan la convivència es veu afectada per qualsevol factor que la feina de la Guàrdia Urbana és més necessària que mai. La Guàrdia Urbana de Barcelona ha vetllat des d'aquell 26 de novembre de 1843 en què fou fundada per fer de Barcelona una ciutat convivencial, fent complir les ordenances i, més enllà d'això, col·laborant quan ha estat necessari amb la nostra societat civil per encarar qualsevol repte que Barcelona afrontés. És, doncs, mèrit dels barcelonins i barcelonines, però també de la Guàrdia Urbana, que Barcelona gaudeixi d'una bona imatge internacional, fruit de l'èxit en la constant organització d'esdeveniments de caire mundial que ens projecten com una ciutat de convivència, de civisme i advocada a l'espai públic. És per tot el que s'ha exposat en el plenari del districte de Sants-Montjuïc, acorda donar el màxim suport i reconeixement institucional al cos de la Guàrdia Urbana de Barcelona en la seva tasca diària de prevenció i seguretat als carrers de Sants-Montjuïc. Molt bé, doncs gràcies. Hi ha una segona, que és una declaració institucional de suport als ajuntaments investigats per l'Audiència Nacional i el dret a decidir. Qui la llegeix? Sí, jo mateixa, moltes gràcies. Passo a llegir-la directament. El dret a l'autodeterminació dels pobles és un dret fonamental reconegut pel dret internacional en diversos tractats. El Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics de les Nacions Unides, ratificat pels estats francès i espanyol, en l'article 1 proclama: «Tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. En virtut d'aquest dret, determinen lliurement el seu estatus polític i procuren també pel seu desenvolupament econòmic, social i cultural». Les diverses nacions de l'Estat, doncs, són dipositàries d'aquest dret, ja que es troben constituïdes com a pobles i, per tant, com a subjecte indiscutible de dret. Per aquest motiu, el poble de Catalunya s'ha manifestat massivament els darrers anys i el Parlament de Catalunya ha expressat en diverses ocasions i de forma majoritària el reconeixement del dret de l'autodeterminació dels pobles, així com la voluntat de donar suport a l'exercici del dret a decidir. A més, el poble de Catalunya, mitjançant l'aprovació al Parlament de la resolució 5X del 23 de gener del 2013, es va reconèixer a si mateix com a subjecte de caràcter polític i jurídic sobirà,
En aquest ordre de coses i recollint la voluntat popular democràticament expressada, el 9 de novembre el Parlament va aprovar la resolució 1.11 sobre l'inici del procés polític a Catalunya com a conseqüència dels resultats electorals del 27 de setembre del 2015. Per donar suport a aquesta resolució, el món local de Catalunya, ajuntaments, consells comarcals i diputacions, ha anat aprovant una moció que ha estat secundada per més de 280 institucions de representació local a través dels seus plens. Arran d'aquests acords, l'Estat espanyol i determinats àmbits judicials han iniciat una persecució contra ajuntaments catalans i regidors i regidores, mentre l'Audiència Nacional ha obert una causa general per investigar l'Associació de Municipis per la Independència, l'Associació Catalana de Municipis i l'Assemblea Nacional Catalana. L'obstinació de la Fiscalia per judicialitzar el procés independentista, intentant obrir vies per atemorir a través de l'amenaça d'un procés judicial els regidors i les regidores dels ajuntaments, s'ha vist emparada pel magistrat Ismael Moreno del Jutjat Central d'Instrucció 2 de Madrid, amb l'excusa de les resolucions aprovades en suport a la resolució del 9N del Parlament de Catalunya. Així, tal i com hem vist les darreres setmanes, mentre que magistrats com de la Mata han considerat que no podien considerar-se constitutius dels delictes de sedició o rebel·lió els actes de suport a la resolució del Parlament per part dels regidors, amb arguments tan contundents com que la mateixa Fiscalia no havia denunciat els parlamentaris promotors de la resolució del 9N, el magistrat Ismael Moreno, cèlebre pel cas dels titiriteros, no només manté oberts tres procediments concrets contra els ajuntaments de Vic, Girona i Deltebre sobre les mocions de suport del 9N, sinó que, a més, és el responsable d'una ordre genèrica als cossos i forces de seguretat de l'Estat perquè es dirigeixin als ajuntaments que han aprovat mocions de suport per tal que li aportin tota mena d'informació. Aleshores, aquesta seria la declaració institucional de suport als ajuntaments investigats per l'Audiència Nacional i el dret a decidir. El Consell Plenari de Sants-Montjuïc acorda mostrar el rebuig del districte de Sants-Montjuïc als requeriments enviats per ordre de l'Audiència Nacional Espanyola a gairebé 300 ajuntaments catalans per haver aprovat una moció de suport a la declaració 1.11 del Parlament de Catalunya. Donar ple suport a les persones que a causa d'aquests requeriments puguin ser encausades o citades a declarar per part de l'Audiència Nacional, recordant el dret fonamental a la lliure expressió. Declarar una vegada més que el dret a l'autodeterminació és un exercici eminentment cívic i democràtic que ha de ser reclamat i defensat des de totes les institucions que emanen de la voluntat popular i molt particularment des dels ajuntaments entesos com l'administració més propera a la ciutadania. Així mateix, donar suport a les mobilitzacions que es convoquin per fer costat a les persones encausades i als ajuntaments requerits. Moltes gràcies. El grup de Ciutadans, que no ha donat suport a aquesta declaració, ha demanat un minut per expressar la seva dissensió. De Ciutadans no suscribimos esta declaración institucional como no podía ser de otro modo. Ciutadans es un partido constitucionalista y nunca apoyará la desobediencia a las leyes como forma de hacer política. Eso no es democracia. Las leyes, si no se está de acuerdo con ellas, se cambian por los procedimientos que disponen las propias leyes, pero se cumplen y respetan. Respetar las decisiones judiciales que interesan y desobedecer las que no se comparten ni es coherente ni es democrático. Molt bé, doncs, crec que amb aquest punt donem per acabat aquest plenari. No ens hem allò autorregulat tant com seria desitjable, però en tot cas doncs, crec que s'ha fet el possible i s'han fet grans esforços. Moltes gràcies i molt bona nit.